Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a Minut 91. Torna l'anàlisi de la jornada del cap de setmana i comencem més anàlisi recordant els resultats de la tercera federació. Secció patrocinada per Partinando. Peralada 4, Rapitenca 0, partit disputat dijous. Grama 1, Badalona 0, Tona 0, Sant Cristóbal 1, Castelldefels 3, Muntanyesa 4, Poble 0, Sants 0, Girona 4, Hospitalet 1, Europa 1, Vilassar 0 i Vilafranca 1, Sant Andreu 1. Millors resultats, la classificació encapçada per l'Europa, 35, Muntanyesa, Sant Cristóbal, Sant Andreu i Peralada, 25, Girona, Pobla i Castelldefels, 20, Hospitalet, 17, també 17, Tona i Grama, Vilafranca, 16, Sants, 14, Badalona, 13, Vilassar i Rapitenca, tanquen la taula amb 10 punts. Maria, bar restaurant, des de 1941 a Sant Carles de la Ràpita. Maria, bar restaurant, patrocina aquesta secció. I hem vist els resultats, la Rapitenca va perdre dijous, partit avançat a la jornada, va perdre a Peralada 4-0, va aguantar el primer temps, però el segon a partir del 2-0 l'equip es va anar diluint i va acabar rebent la golejada. La notícia, en tot cas, no era esta el dijous, sinó que dos dies abans, el dimarts de la setmana passada, es feia oficial que Albert Company no seguia com a entrenador de la Rapitenca. I, com que la setmana passada no va haver programa, avui tenim aquí a Albert Company, aquí ja saludem. Bona nit, Albert. Hola, bona nit. Com estàs, primer que res? Bé, bueno, sempre que passen aquestes coses, doncs un se sent... Bueno, frustrat i decepcionat, evidentment, en la feina i que ho volia haver fet millor, però al final entenc que és forma part de l'esport, forma part del futbol tal com està muntat i s'accepta. Anem a fer una situació cronològica. Com comença tot? A l'estiu, contacta la Rapitenca amb l'Albert Company, arriben a una entesa. Plantilla en aquell moment és la que es pot arribar a fer o és la que per les circumstàncies econòmiques la que correspon? Bueno, jo crec que tots els clubs fem les plantilles depenent de les circumstàncies econòmiques, evidentment, que són les que toquen, no? Jo crec que muntar una plantilla a Terres de l'Ebre de tercera divisió és difícil, però ho vaig dir en aquell moment i ho segueixo defensant 4 o 5 mesos més tard. Jo crec que nosaltres estàvem contents en la plantilla que muntàvem, perquè creiem que era la millor a la que podíem accedir nosaltres.
Llavors, pues, bueno, pues, pues, tal com dius, la decisió va ser molt ràpida, la trobada va ser una única i molt ràpida, i ràpid ens vam començar a posar mans a l'obra, a la confecció de la plantilla, i a més amb molt de feeling amb la direcció esportiva, amb el Joan Mar Rodríguez. I amb els resultats, perquè es guanya la Copa Catalunya abans de començar la Lliga i comença el campionat amb una victòria, però després a veure, les coses no han anat ni molt menys com es podien preveure. Jo crec que a nivell de resultats no, a nivell de resultats evidentment els resultats són els que són i no es poden eliminar ni podem enganyar ningú. Sí que és cert que crec que l'equip estava a un nivell competitiu bo per la tercera divisió, bo per el que podíem aspirar, no? Al final jo he estat 12 partits i dels 12 partits crec que, exceptuant el Diatona que no vam competir, els altres 11 partits són competitius. I quan són competitius dic que es guanyen, s'empaten o que s'acaben a l'àrea rival atacant i perdent d'un gol o diferència. Llavors, jo crec que això és una cosa que s'ha de valorar i s'ha d'entendre. Sí que és veritat que, bueno, pues que no hem sigut possiblement lo definitius que havien de ser, potser la nostra àrea alguna vegada més, i a l'àrea rival, evidentment, és obvi, no?, que hem tingut situacions com per a poder resoldre els partits i no ho hem fet, però bueno, pues això és el que hi ha, les circumstàncies i el joc et porta a aquestes coses. Està clar que s'ha competit en pràcticament tots els partits, però al final, Albert, 0-0, 0-1, 1-0, i cap a casa. Futbol. És que, a veure, és que jo crec que tot en el futbol no hi ha una única causa de tot, no? Tot és una miqueta multifactorial. I aquí al final, pues, no sé, jo sóc el mateix entrenador, igual de dolent o igual de bo que si Patxo, vaig a dir un exemple, d'una jugada molt clara que vam tindre el dia del Girona B a l'últim minut, un cop de cap molt clar, que tu li tires 200 vegades la pilota allí i totes les posa dins excepte una que se la troba al porter, doncs aquell dia va fora, no? Si Patxo aquella l'hagués encertat, jo hagués sortit d'allí coronat, i en canvi vaig sortir aquell dia com, bueno, amb una sensació d'una crítica ja potent. Llavors, hi ha moltes coses que els entrenadors doncs, pensen que ho podem controlar i no podem controlar. I aquesta és una d'elles, no? Que al final els centímetres o els mil·límetres fan que tu siguis boníssim o siguis molt dolent. Ja, bueno. Però quan s'acumulen 9 jornades sense guanyar... Bueno, s'acumulen 9 jornades... Són petits detalls que sempre te van en contra. Sí, bueno, doncs... és així, perquè igual que no és normal que el dia de la grama fessin 4 gols en 25 minuts. No, o sigui, jo crec que no és ni una cosa ni l'altra, i a mi el que m'agrada veure són les situacions més a mig-llarg plaç, i jo crec que a mig-llarg plaç aquest equip estava competint. Evidentment, els resultats són els que són i són injustificables, jo no els puc justificar, ni puc dir que he estat mal cessat, no, els resultats són els que són, i els resultats són els que m'han portat a aquesta situació. Però, al final estàvem a 3 punts de salvar-nos, eh? Això vol dir que no només estava la Rapitenca en aquesta situació, sinó que estava el Vilassar, estava la Vilafranca, estava el Sants, estava el Badalona, estan tots aquests allí, eh? I, bueno, quedaven i queden moltes jornades i han de passar moltes coses en aquesta tercera divisió. O sigui, tu creus que hagués estat de continuar? No, perquè això no em pertany a mi, això pertany a altres, amb la qual jo no sé res, jo no crec res. Acabes de comentar que el dia del Girona ja vas començar a notar un sector crític. No, el dia del Girona s'accentua. He dit el dia del Girona perquè he recordat aquesta jugada de Patxo, que em perdona ell, que no té cap tipus de responsabilitat. Jo el sector crític el tinc des del primer dia de pretemporada. No sé per quin motiu, però evidentment jo ja tinc crítica el dia del Sant Andreu, que nosaltres crec que portem 5 sessions d'entrenament, no recordo bé, 5, 6... És un partit de Copa. És un partit de Copa Catalunya, és el primer partit que disputem a pretemporada. A l'agost. A l'agost. I jo, bueno, jo allà percebo un entorn una mica complex, però bueno, tampoc faig massa cas, perquè jo crec que he d'anar a la meva, i ja està. He dit el dia del Girona, perquè sí que el dia del Girona sí que això ja va pujar una mica més de to, quan crec que vam fer un partit sensacional contra un rival que crec que sempre s'ha de veure els contextos, no? Al final el rival és un rival amb un internacional sub-19 allí, espanyol, eh? O sigui, no estem parlant, estem parlant que és un rival que ja està a 2 o 3 punts del play-off. O sigui, bueno. De totes formes, en aquells moments, tot i l'acumulació de jornades sense guanyar, la directiva manifestava suport, molta confiança, que ens en sortirem, que realment vindran els partits de la nostra lliga.
per un costat ja havia aquesta confiança, però per un altre tu ja estàs comentant que existia un rum-rum ja a la Devesa. Però és un rum-rum que existeix a la Devesa, però que existeix, ja et dic, des del primer dia, potser perquè no m'he sabut vendre bé o per alguna circumstància externa que jo no controlo, però en cap moment és de la directiva o del director esportiu. És més, jo rebo aquest recolzament fins a l'últim moment. I a més, jo ho he dit, els he dit en privat, jo dic en públic, tot i que ja ho he dit mig en públic, de que el meu agraïment al president, a Fernando i al director esportiu, a Joanma és màxim, perquè això ha passat a la jornada 12, però nosaltres hem estat una jornada sense guanyar, amb la qual cosa això ja són resultats que en qualsevol club del món, en qualsevol categoria del món, ja podrien haver cessat amb tota la raó del món. Així que per mi és un agraïment infinit, infinit. La complicitat també s'ha transmès des del club, que han agraït moltíssim el tracte i la relació que heu tingut durant estos mesos. De totes maneres, enmig d'aquesta complicitat, com deia, d'aquesta confiança, de que ja ho revertirem, màxim suport, ho havies destacat tu també en altres ocasions, però per mi tot s'accelera ara després de perdre a Tona. Se havia guanyat a la Grama, es perd a Tona, i a casa amb la Pobla, que va ser un partit que, com a mínim d'empat, perquè del 1-1 es passa al 0-2 al 93, correcte. Tot s'accelera. Jo estic allí a les 2:30 de la tarda, aquell diumenge, i vaig començar a notar que algo passaria, o que estava a punt de passar. Però me sorprenia que faltant dues jornades per acabar l'any, es prengués la decisió quan havia hagut tant de feeling. Què vols dir? Que ha hagut molta pressió externa en pocs dies? Jo entenc que sí. Jo entenc que sí, perquè jo aquesta pressió externa, evidentment, qualsevol que va poder estar a la Devesa ho va poder comprovar, tu ho vas poder comprovar. Se te demanava que fessis canvis abans. Sí, però jo no estic al servei dels 800 o 1.000 que estiguin allí. Jo tinc informació privilegiada, en aquest sentit, els entrenadors tenim informació privilegiada perquè sabem com ha anat la setmana, coneixem el rival, coneixem qui té molèsties, qui no les té, qui pot estar més cansat, qui no, qui té ritme de partits, qui té targes, qui no té targes. Llavors, a mi que un sector del públic o que un aficionat o que dos o que 50 em demanen un canvi abans, ja no és un canvi. O sigui, quin canvi? I què fem? O sigui, no és una cosa tan senzilla com el fet de cridar a canvis i ja està. No, això és molt més profund. De totes formes, tampoc no van ser unes queixes generalitzades. Jo estava a la tribuna, estava gravant, no van ser unes queixes generalitzades. Bueno, jo crec que, abans que res, és que sembla que estigui criticant el soci i l'aficionat i és que és res més lluny que de la realitat, no? Jo m'he sentit superben tractat pel soci i per l'aficionat Rapitenc. No sé si per la majoria, per molts, per pocs, això no ho sé. Però que jo m'he sentit superben tractat i jo podré anar a la Devesa sense cap tipus de problemes, que sembla que això sigui un drama, no? La crítica que sento i la decepció que sento de l'aficionat és normal, perquè jo entenc que hi hagi una crítica esportiva perquè l'aficionat es sent frustrat, perquè vol veure el seu equip guanyar, sigui la categoria que sigui, encara que a mi em costa creure també que no siguem capaços d'escalar una mica el context. Però bé, això és un altre tema. Llavors, jo que l'aficionat s'ha sentit decebut, ho entenc. La sensació que he tingut és que semblava que jo anés a un barco, inclús la plantilla, que era diferent dels aficionats. O sigui, la meva victòria també era una victòria dels aficionats, i la victòria dels aficionats o l'alegria dels aficionats també era meva, no anàvem en barcos separats, anàvem en el mateix. I a mi se'm criticava que si els defenses, que si tal, que si estaràs content. El sistema de joc també. Bueno, el sistema de joc és el que un elegeix i al final pot ser un campió del món aquestes dades que estem de mundial amb aquest sistema de joc i no li diran que és defensiu, sinó que li diran que és meravellós, no? Això és que no té cap tipus d'importància. Sota el meu punt de vista no té cap tipus d'importància, no? Llavors, a mi se'm criticaven aquestes coses que jo entenc que es puguen arribar a criticar, que no passa absolutament res, però entenc que la seva frustració també era la meva, perquè jo el que volia era guanyar, jo no volia empatar partits ni perdre partits, no? I jo crec que això va anar augmentant de tot fins que va arribar un punt en què realment ja era personal i els que estaven allà, almenys la meva part, no sé si ho vas escoltar tu, ja va arribar a situacions de crítica, no crítica, no, directament d'insult personal. Clar, a mi no m'entra al cap això, però bueno, és el tarannà que ens vam trobar i que jo, quan vaig arribar
al vestidor el diumenge, vaig exposar, ja ho havien sentit, evidentment, tant el president com el director esportiu, i els vaig comentar, bueno, la situació és aquesta, vosaltres ho heu sentit, heu vist el partit, escolteu-me, el que es diu col·loquialment, no?, de posar el càrrec a disposició, doncs aquesta va ser la meva predisposició, però per respecte al club i per respecte a tots, perquè entenc que és així, no? I llavors, doncs, bueno, doncs allí en aquell moment, tant Fernando com Joanma em van dir que escolta'm, que endavant, que aquesta confiança, no?, de la que parlàvem, que hem d'anar per alada, que ja saps que això amb una victòria reverteix i que tal, i qual, bueno, doncs escolta'm, doncs anem a per alada sense cap problema, i allí es va acabar. Ja no vas anar per l'ADA. Ja no vaig anar per l'ADA, òbviament. Has dit que desconeixes el motiu, però això vol dir que hi ha un motiu de que se pugui arribar a aquesta situació? No, jo el que crec és que hi va haver una reflexió per part dels responsables d'aquesta decisió i que dins d'aquesta reflexió es va creure oportú que no seguirà. Entenc que hi ha aquí motius. A veure, mira, Mitchell, a mi, de tots els clubs als que he pogut estar i els que estaré, que no sé si estaré algun més, a mi únicament em poden fotre fora els resultats. No em faran fora ni la professionalitat, ni les capacitats, ni els coneixements, que no són ni millors ni pitjors que els altres, són qualsevol entrenador. Ja està, ni més ni menys, absolutament ni més ni menys. Ni la il·lusió, ni les ganes, ni res. A mi me faran fora els resultats. I a mi els resultats aquí són els que m'han fet fora, perquè els resultats són injustificables. A partir d'aquí, què ha passat una setmana o ha passat una altra? Quan els responsables d'aquesta decisió, que han sigut el president, la seva junta directiva i el director esportiu, han cregut oportú. I jo, pues, evidentment, ho accepto. El vestidor? Jo tinc la sensació i crec que la certesa de que al vestidor no li ha agradat això, de que el vestidor el teníem molt a dins i de que el vestidor no només acceptava tot això que estàvem fent, sinó s'identificava amb això, que és difícil que un vestidor s'identifiqui amb la manera de fer les coses i que realment cregui, i crec que aquesta ha sigut la clau per a poder competir, perquè si un vestidor no està en tu, no competeix. Si un vestidor no està en tu, no competeix. I nosaltres hem competit. I jo els he vist, hòstia, i jo tinc la sensació, diria que la certesa, per les trucades i els missatges que he rebut, que el vestidor volia seguir. Però això ho puc dir jo, això ho hauríem de preguntar a ells. Entorn de l'equip? Bueno, jo crec que l'entorn, que crec que és potser, no sé si més complex que els altres clubs, no ho sé, no ho entenc, perquè això de l'entorn també es queda molt, molt difuminat. No ho sé, jo no sé si l'entorn del club és el que a mi m'ha afectat o si dins d'aquesta reflexió que es va fer el diumenge a la tarda i el dilluns al matí té molt a veure o poc a veure cert entorn del club. No ho sé, jo això no ho puc controlar, no sé què dir-te. Evidentment, jo crec que jo no m'he venut bé al club, amb el sentit... Com et podries haver venut millor? No ho sé, perquè no puc estar donant explicacions de les decisions que prenc contínuament. O sigui que potser és justificar decisions, vols dir? No ho sé, jo no sé per quin motiu, crec que no vaig entrar molt bé en aquest club per a aquest determinat entorn, o per a un determinat entorn. A veure, hi havia una circumstància que cal considerar, la primera que venia a ser campiona. La primera catalana, evidentment és dificilíssim. Amb lo complicat que això és, i ho va aconseguir, hi havia un entrenador que per circumstàncies pues, no acaba continuant. I això et va poder afectar? Bueno, jo crec que pot afectar a nivell comparatiu. Evidentment, l'any passat amb el míster, amb Toni Teixidor, estan, no sé si són 22 o 23, no sé, una animalada de jornades, una temporada brutal. Sense perdre. I nosaltres el que fèiem era perdre, era no guanyar, al revés, no? Llavors, clar, bueno, si algú vol comparar això, evidentment, en partits guanyats o perduts, no hi ha punt de comparació. Els contextos, evidentment, són diferents. I està clar que substituir un entrenador del carisma de Toni Teixidor, la ràpida, i a més amb un ascens, és difícil, però jo no em plantejo això com una dificultat extra per a mi, perquè és que no m'ho plantejo. A mi em ve el club, em ve la direcció esportiva i el president, i em diuen que creuen que soc la persona oportuna, doncs ja està, doncs endavant, arribem a un acord i fora. No puc estar pendent d'això. Clar, passa que el que ha pogut succeir és que Toni tenia, o té gent, molt partidària de que hagués pogut continuar o de que les coses haguessin pogut fer d'una altra forma.
i potser per aquí se crea una disconformitat d'alguna manera. Però és que... No només amb Albert company, eh? Sí, podria ser, però jo no entenc, perquè hi ha un run-run que a mi em persegueix, que és el d'enfrontar-me amb Toni Teixidó, quan jo sempre he tingut una relació molt cordial amb Toni Teixidó, sempre. Llavors, és més, l'any passat, un cop ja hi havia hagut l'ascens i va començar a sortir el tema aquest del meu nom per totes bandes, jo vaig trucar a Toni Teixidó i li vaig dir: Toni, que sàpigues que en mi no ha parlat ningú i que tot això que està sonant és fals. No, però al final vas acabar sent entrenador. Sí, però era fals des d'aquell moment, eh? Clar, a veure, a mi també em van col·locar a Escó sis o set mesos antes, i tu saps, i vaig haver de trucar a Germán. I li vaig dir: Germán, que sàpigues que a mi... Perquè a mi em van trucar representants oferint-me jugadors per quan fos entrenador de l'Escó. Així, a mi em van trucar aquesta gent. I llavors, clar, jo estava... I em trucaven de Reus, me trucaven de Tarragona, me trucaven de Barcelona, me deien això. Jo vaig trucar a Germán i li vaig dir: Germán, jo no he parlat amb ningú. És més, no conec ni el president. És més, vaig conèixer el president un dia que vaig anar a veure un Escó Sant Andreu, i a la porta tenia una entrada allí, i el president me va reconèixer i em va dir que era el president de l'Escó. Hòstia, perfecte, encantat. I ara segurament, perdona, però no el reconeixeria segurament. Però vaig haver de parlar amb Germán i li vaig dir això. Germán em va dir: hòstia, és que ja m'estranyava, perquè a mi el president me deia que no havia parlat amb mi. I dic: pues escolta'm, el teu president està dient la veritat. I igual que vaig fer aquesta trucada, la vaig haver de fer amb Toni, però me sap greu tot això, perquè donava la sensació de que jo no podia anar a veure cap partit de futbol, perquè la gent es pensava que jo anava a firmar per un lloc o altre. Doncs no, jo mai he anat a un camp a fer fora un entrenador, mai he fet una trucada a cap director esportiu, mai he fet una trucada a cap president, ni de l'Amposta, ni de la Rapitenca, ni de Benicarló, ni de la Pobla, ni de Reus, absolutament mai. Jo no sé si tots ho poden dir això, però jo no ho he fet. Llavors, doncs, bueno, hi ha aquest run-run de voler-nos enfrontar a mi i a Toni Teixidó, o de comparar, o de... No, no. Però la temporada passada sembla ser que en algun moment determinat un jugador va parlar o va poder dir de que seria Albert Company seria l'entrenador ideal de la Rapitenca, no? I això potser ho intoxica tota una mica. Jo no sé, però si això s'ha produït s'hauria de parlar amb aquesta persona responsable, però no ha sigut per part meva, ni perquè jo truqués a cap jugador dient que jo... Al contrari, perquè jo no m'ho permeto fer aquestes coses, perquè evidentment no m'agradaria que les fessin en mi, tot i que la gent les fa, eh? Però jo no ho he fet mai, En molts moments, en este jugador, jo penso que hi ha hagut també crítiques durant el que portem de temporada, quan ha estat titular, i penso que a un bon nivell, en una categoria més. Probablement, si vinculem les coses, estem parlant de que es focalitzen amb Albert Company i amb este jugador en concret. Sobretot les crítiques més, pues, diríem, més aferrissades. No? A mi el que em sorprèn és que a mi ja em critiquen i ja em diuen coses, i els nostres jugadors, quan vas a fora de visitant, doncs que a casa jo fora el blanc d'aquestes crítiques, pues, bueno, perfecte, però que un jugador sigui el blanc de les crítiques de la pròpia afició, i més un jugador... Però tampoc no crec que hagi sigut generalitzat. No, d'una part, evidentment. Torno a repetir, que jo m'he sentit molt ben tractat, que sembla que estigui aquí posant no, la, no, o acusant no. a la major part de l'afició rapitenca, ni molt menys, al final. I et dic, i segueixo dient-te, Mitchell, que està bé, que els aficionats siguin crítics, està bé, que jo crec que tot el que siga... demanar, criticar, decepcionar-se, alegrar-se, bueno, al final són sentiments que, sí, però que tu ja vols que... S'arriba a l'insult, és que aquest és la part que bon, ja està, aquesta és la part que no entenc. A veure, al final l'altre dia darrere la meva banqueta, darrere la nostra banqueta estava ma filla, que té 10 anys, i ho va escoltar tot, i li he d'explicar. Bueno, doncs jo no crec que sigui un exemple bonic. I jo crec que no hem d'arribar aquí, perquè donava la sensació que jo fos, no sé, una espècie de privilegiat, que no m'has aixecat al matí per anar a treballar, no? I això no era per motius esportius. Bueno, això no, és el que no entenc. Jo això és el que no entenc. Però, clar, això... Jo ho pregunto, eh? No, jo, això és el que no sé. Que jo sàpiga no ho fes a ningú. Però, bueno, si ho fes a ningú... Llavors, d'alguna manera, tot això ha pogut... independentment de que ja ho has manifestat. I no, que els resultats són injustificables. Està clar. Jo ho torno a repetir. Per mi s'acceleren els esdeveniments d'una forma que a mi, particularment, independentment dels resultats, me va sobtar una mica. Llavors, pues, probablement...
el dia de la Pobla van haver moltes més pressions que de les que jo vaig percebre en un moment puntual. Probablement. Jo el que passa en diumenge tarda i en dilluns al matí no ho desconec. Però ja et dic, jo crec que és fruit d'una reflexió i de prendre una decisió. I, bueno... Però tampoc m'he quadrat que este grup o aquestes persones que van arribar a estar increpant o insultant, a mi me sorprèn una mica que siguin també les persones que puguen arribar a pressionar el club per prendre una decisió ja, per no decidir no anar a pedalada. No, però jo crec que no és ben bé així, sinó simplement que es genera un ambient o es genera un descontent general, obvi, per resultats, i que aquest descontent general, pues, evidentment, fa bullir l'olla i fa prendre decisions, i ja està. Jo no estic dient que aquells que no estaven o que estaven més exaltats amb la derrota contra la Pobla i que van realitzar totes aquestes manifestacions siguin els responsables de que... No, simplement pues, que es genera un ambient, es genera una sensació allà al camp que crec que no era positiva per ningú, perquè no era positiva tampoc per l'equip, perquè al final jo el que buscava era el millor per l'equip, i jo pensava, dic, bueno, és que això d'aquí 15 dies ho tornarem a tenir, i ho tornarem a tenir abans, perquè la gent estarà més enfadada, no? O voldrà manifestar-se abans. Podríem dir que la sombra de Teixidor és molt allargada. No. I tampoc no voldria en cap moment que ningú m'entendés que jo estic dient que l'entorn estigui teixit. No, al contrari. En absolut, que de clar. Però... La sombra esportiva de Teixit és molt allargada, òbviament. I més després de la temporada passada. Més després de la seva trajectòria. Però és que això és així, és que és normal. Però... Ja et dic, jo no m'ho veia, ni m'ho veig encara com una dificultat, al contrari. O sigui que un club com la Rapitenca, després d'un ascens d'una gran temporada, un ascens a tercera divisió de nou, després de 7 o 8 o 10 anys, després de tenir un entrenador com Toni Teixidor, confiés en mi per donar-me aquest projecte i aquesta responsabilitat, hòstia, per a mi és un orgull enorme. Un orgull enorme, o sigui, jo aquesta ombra esportiva allargada... Però tu sabies que això podia succeir, no? Però com qualsevol club del món, o sigui, aquí l'entrenador des del moment en què signa el contracte ja està descomptant les hores per a poder ser cessat, però és que és normal. Llavors, és clar que podia passar, és evident, però ho hem d'acceptar que fa una part del joc. També podia passar que ens anés millor, no? Què havien de fer, no fer-ho? No. Te trobes? Tota la responsabilitat és d'Albert Company? Home, evidentment. De qui ha de ser, si no? Jo, si les coses van malament, no vaig a buscar el sol de ras, vaig a buscar el de dalt. De dalt sóc jo. Totes les... I a més, amb l'atenuant de que totes les decisions esportives les he pres jo. Absolutament totes. I en cap moment, ningú... ni m'ha insinuat ninguna decisió, per petita que fos, esportiva. He tingut la llibertat Bueno, primer vaig tenir la llibertat d'entrenar 4 dies, que això era un salt endavant. El club es va moure de dalt a baix perquè el primer equip entrenés 4 dies a les hores que intentàvem o que volíem entrenar. La predisposició sempre va ser màxima, absolutament de tots. Totes les decisions a nivell tècnic, a nivell de cos tècnic, a nivell de pretemporada, entrenaments, ja no et dic, convocatòries, alineacions, etc. Totes són meves. De qui ha de ser responsabilitat, si no? Meva? Absoluta. Hi ha una qüestió a nivell deportiu. Jo no acostumo a ficar-me en temes deportius perquè considero que els entrenadors són els que sabeu... Ne sabeu més que jo d'entrada i després sabeu el que us passa al vostre vestidor. Però a mi el dia de la Pobla és que sí que em va xocar. És que no jugués tant. Però perquè havia tingut una progressió, inclús li vaig dir aquí, estava creixent moltíssim. Crec que estava fent bons partits. El de Tona va ser un accident i no crec que fos tant el culpable, però clar... Veus l'alineació? I no dic que Josué no estigui en condicions de jugar, acaba d'arribar i les té. Però a mi em va sobtar una mica, com si se'l fes culpable de la derrota a Tona. No, també podíem dir que es va dir jo el culpable, que va ser l'altre que vam canviar. No, a veure, amb el tema dels porters, jo i del temps de l'Amposta, els que se'n recorden també ho sabran, a mi no m'agrada tenir titulars ni suplents. No m'agrada tindre els jugadors, però en el cas dels porters, encara menys. Per un motiu molt senzill, perquè jo sóc incapaç de mirar la cara a un porter,
sabent que serà suplent i dir-li que segueixi entrenant i segueixi treballant, que jo sóc incapaç, per la meva manera de ser. Llavors, quan ens han plantejat el tema de la porteria, jo vaig voler firmar un porter veterà i en experiència i Sebas Portigliatti complia al 100% perquè creia, i estic totalment convençut de que va ser una bona decisió esportiva, de que amb l'experiència d'un i la il·lusió i les capacitats de l'altre, els dos competint i tenint minuts, els dos serien capaços de créixer. Aquesta situació, això és el que venia a portar i el que els vaig dir als porters des del primer dia és que no hi hauria porter de 30 partits ni porter de 2 partits, sinó que hi hauria porter, no ho sé, de 15, de 16, de 18, no ho sé. Bueno, això ja depenia del que es guanyessin ells. I de fet estem 2 o 3 mesos en aquesta situació, tant pretemporada com el primer mes de competició, i crec que l'evolució dels dos era fantàstica. Dan no juga els 2 primers partits de Lliga, bueno, juga Sebas, i després juga 10 partits seguits, perquè Sebas ens demana la baixa, i llavors fins que trobem a Josu i firmem a Josu. Llavors Josu també sap això. En el moment en què arriba, a Josu li diem, en el moment de negociar ja li diem, mira, Josu, aquí no vens ni a ser titular ni a ser suplent. Vens a competir, crec que també és un perfil de porter que no tan veterà ni tan expert com Sebas, però que també va molt bé per la progressió de Dani, pel propi rendiment immediat de Josu, la categoria i els companys i la manera de treballar de Jordi Cardona, entrenador de porters. I així seguim, i ja està. I en el moment en què veiem a Josu que el tenim bé també i que el tenim preparat per a competir, doncs el col·loquem i ja està. I de la mateixa naturalitat que va entrar Josu, doncs hagués tornat a entrar Dan. Quan? No ho sé. Jo els porters ja els deia, no sóc molt de premiar grans actuacions. Ja, però si vens de perdre 4-0. Sí. Has rebut 3 gols, no, 2 gols a la segona meitat, una derrota estrepitosa, un partit que ja es va comentar que no es va competir i tal. Clar, sembla com si s'està focalitzant en el porter. No, jo... Parles també de Vadillo com a defensa central. Jo crec que a la porteria i a tots els altres llocs s'han de fer els canvis quan s'han de fer i en aquell moment doncs, vam veure oportú que es podien fer els canvis o que es podia fer aquest canvi. Per què? Doncs perquè jo s'ho estava entrenant bé, perquè també mereixia jugar i ja està. I no em vaig plantejar, la veritat, no em vaig plantejar cap cosa més, sinó simplement, doncs, bueno, doncs, escolta'm, jo sóc cap a dins, doncs jo sóc cap a dins i ja està, sense més. De moment, Guillermo Camarero és l'entrenador de la Rapidenca, tot apunta que ho serà també el diumenge vinent contra el Castelldefels perquè continuen les gestions per trobar un entrenador. S'ha fet fora o no ha continuat Albert Company i la Rapidenca no tenia un entrenador a la recàmera. Bueno, això em porta a pensar que hi havia molta confiança, no? Que hi havia molta confiança i que... Però això també porta que s'han accelerat els esdeveniments. Bueno, jo ho desconec. Suposo que algun dia entrevistaràs a Fernando o a Joanma i els hi podràs explicar a ells o preguntar a ells. Correcte, doncs Guillermo, que si no hi ha res de nou estarà a la banqueta el diumenge contra el Castelldefels mentre fructifica alguna de les gestions que s'estan efectuant per tenir un nou entrenador. Podria passar que si no arriba el nou entrenador doncs pot continuar Guillermo, pot ser una opció. Hi haurà jugadors que estaran molt disgustats, potser n'hi haurà alguns que no ho estaran tant, inclús potser n'hi ha algun que voldria que tornés Teixidó fins i tot. No? És lícit, possible, no? I és lícit tot això, no? Encara que això des d'ara sembla complicat. Eh? Bueno, jo això ja no ho sé. Bé, fins aquí doncs, esta etapa amb la Rapidenca, que canviaries alguna cosa? Absolutament res. Res. Jo estic convençut de que aquesta era la línia que havíem de seguir. El que no sé si ens hagués bastat o no, perquè jo la bola de vida no tinc. Esperant a Oribe. Bueno, jo crec que hi ha hagut una sèrie de circumstàncies que no ens han afavorit esportives, en aquest sentit. Jo crec que també teníem moltes esperances en l'Albert Pedra i quan està a la mateixa sessió que està a punt d'entrar al grup es torna a ressentir els creuats. La baixa d'Oribe són 17 gols l'any passat. I jo conec molt a Oribe i conec l'Oribe de tercera divisió i crec que Oribe ha sigut un factor multiplicador de rendiment dels altres jugadors també, de deixar menys càrrega ofensiva a Omar, a Edgar sobretot. Bueno, mira que hi ha hagut una sèrie de coses que també han afectat. Em agradaria veure a mi els 2, 3, 4 equips que tenim allí baix relativament a prop si haguessin tingut una baixa com la d'Oribe, no? Però en la seva plantilla on estarien? Nosaltres hem sigut capaços de competir. Bueno, però clar, evidentment, es nota moltíssim en jugador de superior categoria.
dificultats per competir a Tercera Federació, un equip de les Terres de l'Ebre, és evident que les hi ha. Tot i que ja sé que creus que s'ha de valorar com a oportunitat, no?, de poder estar en una categoria important com aquesta. Al final, és el que és. Els últims anys, els últims 10, 12, 15 anys, aquesta categoria s'ha barcelonitzat al 100%, no? Al final, la rodalia de Barcelona, que és on hi ha més població, és on hi ha més oferta, més demanda, és on els jugadors de més qualitat sempre estan allà, perquè hi ha molts jugadors, molts juvenils, divisions d'honor, perquè hi ha molts descartes, perquè la gent viu allà, perquè està a prop. Clar, nosaltres portar un jugador... Perquè ja no surten de casa. I perquè ja no surten de casa, evidentment. Que encara algú acaba sortint, però sí, sempre també hi ha una proposta... O sigui, el preu que s'ha de pagar a Terres de l'Ebre per un jugador de tercera divisió de Barcelona és desorbitat. Abans es va arribar, se pagava o s'arribava? Bueno, en altres èpoques jo no dic que no, però clar, ara no té, això no té sentit, és impossible. Hem recordat també els resultats de la primera catalana, estem ja al final de la primera part del programa d'avui, veiem els resultats i la classificació de la jornada pel que fa a la primera catalana. Europa B3, Martorell 1, Redis 2, Sant Feliuenc 1, Viladecans 2, Ascó 1, Sarrià 2, Prat 1, Sant Just 2, Catllà 2, Sant Boià 3, Vilanova 1, Camp Vidalet 2, Cambrils Unió 1 i Molins 2, Valls 6. La classificació encapçalada pel Redis, 23 punts, seguit pel Camp Vidalet amb 21, Sant Boià, Valls 20, Sant Feliuenc 19, Prat 16, Sant Just Europa i Viladecans 15, Catllà 13, Martorell i Sarrià 12, Vilanova 9, Cambrils Unió 6, Ascó 3 i tanca la taula al Molins, precisament el proper rival dissabte a les instal·lacions esportives d'Ascó, un partit importantíssim en la lluita per la permanència. L'Ascó que va perdre a Viladecans, una confrontació en que va afrontar amb moltíssimes baixes. També cal dir que van debutar tres jugadors, Facundo, Jordi Sidamet i Hansa, però el que cal destacar és la reacció de la segona part de l'equip, que va fer el 2-1 i va tenir possibilitats per haver puntuat a Viladecans. Aquesta és la millor lectura d'un partit que es va avançar el dijous també. Se va avançar a la jornada del cap de setmana. Acomiadem ja a l'Albert Company, agrair-li les diferències que sempre ha tingut amb la premsa, en concret amb mi, i bé, Albert, fins a una propera. Això mateix. Hi haurà propera? No ho sé, no crec. Almenys, mig llarg plaç, és difícil, difícil. Bé, al final, crec que tot són etapes de la vida i jo ara n'he tancat una, crec que prou important i prou llarga. Bé, ja veurem. Veurem. Moltes gràcies per haver-nos visitat. Gràcies. Fem una pausa, continuem tot seguit a l'anàlisi de la segona catalana amb 6 reportatges dels 6 partits en què intervenien els equips de les Terres de l'Ebre. Tot això aquí, a 1991, a Canal Terres de l'Ebre. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques.
Comencem la segona part del programa. Anem a recordar els resultats dels grups 6A i 6B i també les classificacions. El que fa el grup 6B, Móra Nova 0, Ebre Escola 2, Catalunya 0, La Sénia 4, Aldeana 6, Ampolla 0, Remons Vitemull, Llecona 1 i Tortosa 3, Camarles 0. La classificació, Aldeana 27, Ulldecona 24, Tortosa Ebre Escola 23, Ampolla 19, Ebre Escola i Ampolla tenen un partit pendent, està fixat per al 22 o 23 de desembre, a falta de confirmar. Móra Nova 14, Catalunya 14, Camarles 13, La Sénia 6 i el Remolins Vítem, que amb l'empat d'ahir suma 3 punts. Pel que fa al grup 6, amb Salou 3, Vendrell 1, Pobla 3, Arbós 2, Morell 1, Vilaseca 3, Roda 2, Canonja 3 i Jesús i Maria 2, Riudom 0. La classificació encarcelada per la Canonja amb 32 punts, la Pobla 22, Roda 19, Jesús i Maria 18, Morell, Salou 17, Vilaseca 12, Riudoms 10, Arbós 10 i Vendrell també 10 punts. Pijames per tota la família a Punt Notari i moltes coses més. Mitges, mitjons, roba interior, home, dona, nen i nena. A Punt Notari. Presentem ja els convidats. Josep Maria Torres, director esportiu del Jesús i Maria. Molt bona nit. Bona nit, Michel. Jesús Fernando, com estàs? Bona nit. Bona nit. Bé, després del cap de setmana, doncs descansant. Analitzant la jornada avui, Bueno. Tenim molt que analitzar. Abans de veure els reportatges, que començarem d'immediat, però hem de parlar de Jesús i Maria, Canal Terres de l'Ebre present a les instal·lacions esportives Josep Maria Torres en nombrosos dels partits, però és l'equip que està jugant al Club de Tarragona. Passats uns mesos, què és el que em pots dir? Bueno, pues que l'experiència és una experiència complicada, però bueno, a dia d'avui estem dins les quatre posicions que ens donen salvació directa i res, sabíem que seria un any complicat, un any difícil, però que en treball i en esforç estem treballant endavant. Quatre primers és l'objectiu. L'objectiu és assolir la permanència el més aviat possible. Per tant, acabar entre els quatre primers. Però la primera catalana és llamativa, tenint en compte que si el Jesús i Maria juga a playoff d'ascens, seran cinc equips ebrencs de vuit els que disputaran el playoff d'ascens. Queda molt, molta lliga. El nostre objectiu és consolidar la categoria. Vam pujar, recordem que vam pujar un mes després de que la majoria d'equips tinguessin les plantilles definides. Nosaltres teníem una plantilla tancada de tercera catalana. No és fàcil fer el que estem fent. Crec que de les 12 jornades hem estat 8 en posicions dels 4 primers. Treballem molt i et dic, l'objectiu el més aviat possible és assolir la salvació. Hem vist la classificació, la Canonja 14 punts per davant del Jesús i Maria, que és quart, en un hipotètic playoff, pràcticament mantenint-se els punts, pràcticament ja és... no es pot arribar no. A poder competir amb la Canonja. No, no es pot arribar. Per tant, el tema dels punts, tu com ho valores? Per a mi... Que es mantinguen. Per a mi, crec que qui es va inventar això dels punts, doncs no sé quin argument va dir agafar, però bueno... No, jo com a tal no prenc les decisions en el tema dels punts, però sí que et dic que per a mi és un prejudici de cara a la resta. És a dir, s'hauria de partir de zero tothom. A mi els quatre primers estiguin classificats i els quatre primers de grup, pues a competir des de zero. I al descens igual. I a l'assemblea per què no hi aneu a manifestar? Perquè no ets l'únic que ho diu això. Ja, pues, possiblement per això, no? Com que no hi anem, pues, potser no se'ns escolta. Jesús, ja sé el que em pensa, també, sobre aquest tema. Bueno, jo ja fa mesos que vaig dir això de que era un despropòsit i que era alterar la competició, donar per avantatge a uns equips que en la primera fase han sumat molts de punts, o menys, però que arriben a la segona fase sumant, acumulant aquests punts, no es dona la mateixa equivalència a tots els equips participants. Tots han de començar de zero, com començava aquesta temporada. Però si jo sumo punts a la primera fase,
Sí, però perquè... estàs competint en els mateixos equips. Sí, això tens raó. No hi ha comparació. La primera fase és classificativa per a la segona d'ascens, que és la decisiva, o descens. Per tant, hem de començar tots de zero, com deia ell. Llavors, a la segona, passa un equip, se reforça i fitxa 5 jugadors. I si no, per evitar-ho això, que haguéssim fet un grup, com la temporada que ve està previst fer, de 18 equips o de 20. Són 10 i 10, 20 equips, la mateixa categoria, tots contra tots. I al final, doncs, si hem de pujar 3, ne pugen 3. Llavors, Jesús, el que es vol crear és que de la segona... És una incongruència, com ho és el despropòsit també d'este cap de setmana passat. Aturar la competició la setmana anterior, que havia planificació dels entrenaments normals perquè els jugadors poguessin gaudir dels festius, que els han fet entrenar igual, perquè si no han entrenat el festiu, han entrenat la vespre del festiu. O sigui que no els han donat absolutament res. La federació aquí ha comès una errada, però bueno, de planificació total. I ara, este cap de setmana, equips que han tingut jugadors que han, per qüestions de treball o de personals. O personals, han estat fora, no han pogut comptar ells. Per exemple, el Jesús Catalonia, unes baixes que podien haver-se estudiat el diumenge anterior, o sigui, la planificació. Fet jugar després de dos festes entre setmana, com esta setmana, el cap de setmana, és aberrant. I això la federació, que em prengui nota. Que em prengui nota. Des d'aquí ho trasllada Jesús Ferrando. Anem ja amb els reportatges, comencem. El primer, el partit del Tortosa contra el Camarles, victòria local 3-0. Jesús Ferrando, parlaríem d'una gran primera part, principalment, bueno, pel que fa al partit. Els 7 primers minuts són elèctrics, jo no sé si has tingut temps de comprovar-ho, però els 7 primers minuts són arribades a una àrea, a l'altra, el porter del Tortosa ha de llançar-se els peus, suposo que ho veurem, de Raül Martín per evitar la seva rematada. Tortosa té arribades, no acaba de definir, aquesta pilota acaba sortint a córner desviada per un defensa, o sigui, hi ha arribades, ja ara és el Camarles el que robarà la pilota, el que tindrà l'oportunitat, o sigui que és la jugada aquest dia uns i està molt encertat Gerard, sí, per evitar, sí, la rematada. I va estar molt encertat minuts posteriors evitant una oportunitat del Camarles, un Camarles que reclamaria dos penals al primer temps, que els analitzarem posteriorment, però com diu Jesús, un inici de partit elèctric. Aquí es molesten Peque i Keva, anava a picar-la Peque, però Keva s'anticipa i la pilota cau avançament allí a les mans del porter. Atenció a la jugada, Jesús, perquè és un dels penals que reclama el Camarles. Veurem repetida l'acció. Torres, també, si vols opinar. Sí, sí, cap problema. Però és que la jugada continua i a la contra passa això, que va, és objecte de falta per part d'Aitor, que tampoc se xiula, no, Jesús. No. Bueno, en este cas, l'àrbitre... Anem primer al possible penal. Clar, jo crec que és Dome el jugador de... És Dome el que intenta rebutjar... Sí, Dome no veu el jugador del... Intenta rebutjar, jo no sé si hi ha contacte o no, com Pere. A mi des de la graderia no em va donar la sensació de que ho fos. I esta acció, que no es castiga en falta, que ho és... És el que et dia. L'àrbitre va mantindre el criteri que ha vist al Mundial els dos partits que ja s'han fet i que a l'àrea del Tortosa no va sancionar-ho i aquí... Bueno, doncs va intentar tindre el mateix criteri. I que va, que estava a terra, el joc que continuava, el partit era tan elèctric que... Sí, per a mi no és penal, i la falta de... No és penal, no. Per a mi no hi ha suficient contacte com per a xiular penal. Esta I crec que la falta d'Aitor és claríssima. La falta d'Aitor és claríssima. I el que ens diríem, si és groga o vermella? Jo, per a mi, aquí cal jugar de canvi el partit, però... Si no ha sancionat la possible falta, que no és per a mi, i torno a reiterar-me, l'àrea del Tortosa, aquí van tindre el seu criteri. Si no va xiular una, no va xiular l'altra, vols dir que per tant van ser les dues. Van ser els dos equips. Però llavors van ser les dues, si no xiula una i no xiula l'altra. Per tant, bé, decisions que... Què va prendre el col·legiat o que no va assumir? Hi ha gent que diu que sempre beneficien el Tortosa i aquí en aquesta casa han beneficiat el Camarles perquè el porter tenia que haver estat expulsat del partit perquè és una clara jugada de gol en el moment que surti
que supera la posició del porter, té la porteria buida. Hem vist una altra intervenció sensacional de Gerard, sí, porter sí. Del Tortosa. Una primera part, seguim dient... No, és que el Camarles sempre va donar la cara i va arribar, i va tindre arribada, i va tindre remat. El que passa és que, per alguna circumstància... Esta acció, aquí jo penso que el braç forma part del cos, no pot fer... És que no, està pràcticament d'esquena Roger, que per cert s'enfrontava a l'equip de la seva població. I aquí sí que hi hauria una altra jugada compromesa, compromesa, perquè jo crec que això és penal, Sí que fa la centrada a Veranui, però va en la inèrcia la disputa Manu i se l'emporta per davant, Mira, veurem com Veranui s'anticipa. Sí, penal. Per mi penal, Jesús. Bueno, jo... Sí que s'entra abans, però és que després... Que és la disputa, arriba tard... El jugador del Tortosa fica el peu i l'altre es tira després de la centrada. Jo crec que és per l'esforç d'arribar a la línia de fons ja molt, molt, molt forçat. I aquí s'acabava... la primera meitat amb el 0-0, però amb ocasions, principalment pel Camarles, jo diria. El Tortosa li va costar. Va tindre arribada, però tampoc va tindre... Però el seu joc no va ser tan fluid, i va ser mèrit del Camarles, que va ser contrarrestar. Però la segona part tot va canviar. El Tortosa s'ho va creure i ja va tenir més profunditat i més eficàcia. Aquesta primera ocasió, que aquí vol col·locar Rafa Llop la pilota a la rematada, quan tenia que haver-li pegat fort i en altura per evitar qualsevol toc en cap jugador visitant. No renunciava al Camarles, que tindria també aquí la seva possibilitat. Aquí s'origina el... Es van demanar mans, també. No, però clarament li toca el pit. Sí, bueno, és ombro, no? És un pit-ombro brac. Pit-ombro, però no hi ha... Jo aquí no xiularia penal. A mi el de Veranui m'ho sembla, però... Aquí s'origina, com dic, el primer gol, perquè el contraatac... El contraatac, sí. Ara farà una apertura esquerra. Partit elèctric. Partit elèctric intens. Este s'entrarà al segon pal i allí peca que la fica al mig perquè a plaer pràcticament Rafa Llop inaugura el marcador. Aquí el Tortosa va començar a respirar i els seus aficionats veient que era difícil superar el Camarles. Que el Camarles estava ficat i que a la primera part hagués pogut marxar el vestidor amb avantatge. La segona part... El jugador sol. Sí, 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 és una segona jugada que s'origina i ja no hi ha... Se perden les marques i ja no hi ha el rigor de marcatge que pot haver al primer temps. Ja estem avançat el segon, que ara buscaria... El Camarles poder entrar en el partit, igualar el marcador. El llançament de Ferran, mestre de cerimònia, és la pilota que li va quedar... L'àrbitre va sancionar fora de joc. Sí, a mi no em dóna la sensació que estigui, No fa sensació que estigui fora de joc. No. Però eren oportunitats per al Camarles, que encara estava viu dins del partit, hasta el 2-0, Jesús, podríem dir, no? Sí, sí, bueno, és que el segon i el tercer gol arriben en 2 minuts, pràcticament. Ja sentencien. I veurem el tercer gol, que és de bandera. Sí, una xilena del jove Pau Miralles. Sí, sí, sí. El cert és que el partit fou força entretingut. Se la va pensar, la va imaginar i la va executar. La pilota que ve desviada per un defensa, però li cau per fer el recurs que va utilitzar el jove jugador roig i blanc. Un Tortosa que progressa, Jesús, va patir, diríem, a la primera part, o li va costar perquè el Camarles va contrarrestar força bé el joc roig i blanc, però el Tortosa que progressa i que va a més. Sí, ha anat, ja ho hem dit, des de l'inici de temporada, millorant setmana a setmana el treball del cos tècnic encapçalat per este és el segon gol d'Ibra, que defineix... Cal destacar, Jesús, l'assistència, perquè és a la velocitat adequada per a que Ibra pugui orientar-se amb el seu control i acabar definint amb la punta, que però és el recurs. També, mira tu, que està totalment sol, desmarcat, arriba tard la sí, marca. Bueno, és que els marcatges es van perdent, Jesús, ja a minut 65 de partit, és el que comentava abans. No? Ibra sap aprofitar sí, el seu sí, espai. Sí, amb el control orientat, primera, l'assistència és sensacional i amb el control orientat se perfila i acaba batent, perquè ha d'executar ràpid, acaba batent a Aitor amb un tret amb la punta, un recurs de clàssic davant de centre, un gol important per a Ibra, per la seva confiança. Atenció, Jesús, que és el que tu explicaves. La centrada i Pau, que fa un gran gol, mentre estaves comentant també la progressió del Tortosa. Sí, sí, sí. Bueno, ja comentava que el treball del cos tècnic va donant els seus fruits,
que els jugadors se van acomodant a la categoria, van adquirint experiència, i això fa molt per a que cada partit sàpiguen llegir els moments oportuns de on i claus on s'han de decidir els resultats. Molt bon gol de Pau, perquè és el recurs que tenia. No en disposava d'altre. Sí. I ho prova. Estava d'esquena a la porteria i ho prova, sí, sí. Sensacional. Aquí una nova oportunitat que també actuarà per Aitor Arasa, que va fer també algunes aturades de mèrit. Com sempre ho fa en este camp, és un camp talismà per a ell. Tortosa que va recuperar jugadors, però encara té baixes, no? És el cas de Jon. Jon segurament ja no tornarà a jugar més amb la Tortosa aquesta temporada, i vaig estar parlant amb ell. Té una lesió que se li ha agreujat, pensant que seria una lesió recuperable ràpidament. Igual està tres setmanes més, i a finals o a mitjans de gener s'ha d'incorporar al seu equip d'Islàndia, a la Lliga Islandesa. Per tant, a partir del febrer ja no estarà. Si es recupera abans, no crec que torni a tindre l'oportunitat de defensar aquesta samarreta aquesta temporada. Final del partit. Victòria treballada del Tortosa, brillant a la segona part davant d'un molt bon Camarles, que com sentirem ara, Jesús Fernando va considerar que probablement ha estat el millor equip que ha visitat el municipal Josep Otero fins ara. Analitzant tots els que han tenint en compte que l'Ebre Escola era visitant el Tortosa, per tant jugava a casa, també em va donar molt bona sensació, però dels que han visitat el Tortosa, el Josep Otero, és el que m'ha donat millor sensació. Hem escoltat les entrevistes, el que deien els tècnics en acabar el partit. Jesús Fernando es va encarregar, com sempre, ajudant, col·laborant, es va encarregar de fer aquestes entrevistes. Jordi, enhorabona, una victòria al final per 3-0, un resultat clar, però el partit no ha sigut tan clar, ha estat molt lluitat, molt intens, ocasions a una àrea i a l'altra. Al final l'ha definit millor el Tortosa i s'ha emportat la victòria. Bueno, pues... està bastant ben explicat, no? Jo crec que hi ha hagut molta igualtat al partit i penso que la primera part ha sigut una primera part que podia caure el resultat a favor d'un i un altre, i crec que també la incertesa en les decisions de l'àrbit també ha fet un partit una mica llarg el camp, molts de dubtes, i ha sigut un partit que no ens esperàvem, perquè nosaltres al nostre camp solem controlar i portar la iniciativa, i el Camarles jo crec que ha sigut un equip dels que ens ha guanyat el centre del camp, les segones jugades, i ens ha portat a un domini. Inclús hi ha hagut un parell de jugades que des de la posició, que no ho sé, no ho veig, que estic molt lluny, han pogut ser penal. A partir d'aquí nosaltres també hem tingut alguna ocasió, però en un joc bastant deslluït pel que poc fluid i en poques arribades. I a la segona part crec que hem entrat i hem reprès la situació, perquè els jugadors no ho veuen fins que no se'n donen compte de que hi ha un rival i que avui venien tot en jugadors amb molta capacitat ofensiva. Camarles ha vingut en jugadors que de mig de camp per avant saben el que es fan i que estan ben treballats, i hem tingut problemes. Fins que després hem obert el partit en el gol, i donar-nos el gol ens dona aquesta tranquil·litat i ha donat la pausa a tots els jugadors i a l'equip. I fer aquest gol a nosaltres ens ha donat la tranquil·litat i ha baixat també una mica els braços el Camarles, el rival, i el 2-0 sentenciat. En definitiva, una victòria per a valorar-la molt, perquè el rival ha plantat cara, ha creat molts problemes, però se'n s'ha pogut superar. Doncs sí, són d'aquelles victòries que et fan créixer, que no són fàcils, que te'n dones compte que el centre del camp és imprescindible, i que quan el perds i quan realment perds la iniciativa, sobretot al teu estadi, en un camp tan gran com el del Tortosa, pots tindre molt de risc d'encaixar. I llavors que ficar-se el partit en males condicions per a nosaltres. Este partit, els punts eren vitals, era tornar a estar en aquesta situació que estem privilegiada ara, per a com estàvem, i mirar el pròxim partit en la humilitat i seguir treballant per a sumar els 3 punts a la pròxima jornada. L'equip ha anat creixent i avui ha confirmat que a poc està fent els mèrits per estar en aquesta zona alta. Jo penso que l'equip ha progressat i que l'equip té marge de millora. Jo crec que l'equip individualment ha millorat, alguns jugadors han crescut i col·lectivament també. I l'equip de mig de camp per avant ataca molt millor que atacava,
i tenim pues, arribades a línies de fons moltíssimes durant els partits, i això és el treball dels jugadors del dia a dia, els ratos que tenim, els tres dies d'entreno, i que jo crec que treballem conceptes que ens porten a la victòria i això reforça el que fem. Però bueno, hem d'anar amb molta calma, molta humilitat i saber que qualsevol rival ens pot guanyar i que d'aquí al final queda molt. Enhorabona i a seguir treballant. Gràcies. Carlos, bueno, al final el resultat diu que el Tortosa ha sigut superior, però sobre el terreny de joc el Camarles ha estat molt ben plantat, ha creat moltíssimes jugades d'atac. Potser li ha fet falta encert en la rematada i crec que ha estat un dels millors equips que ha passat per aquí. Com l'has vist tu, el teu equip, avui? No, jo estic molt content. Estic molt content del meu equip. Penso que fem una primera part molt completa. Crec que la primera part inclús sí que és cert el tema de les situacions aquestes de possible penal, que uns ho veuen d'una manera, uns altres d'altra. Jo d'aquí tampoc pots dir ho ha sigut, però bueno, a mi m'ho semblen. Però a partir d'aquí penso que l'equip ha estat molt bé. Crec que hem controlat molt bé el Tortosa, que bueno, ja sabem el potencial que té, que defensivament, que et proposa, que ofensivament fan mal, que són tios ràpids, tios que tenen molta qualitat tècnica, que es mouen bé per dins i busquen els espais i ocupen els espais que el company crea. I penso que el partit del Camarles és de notable. Jo crec que la primera part el resultat pot caure per als dos bandos i inclús no podem anar tots per davant. Hi ha situacions també que no acaba tan rematada, però situacions d'un 3-3 que no acabem de decidir bé, i bueno, això ja és cosa de la presa de decisions, que tan important és al món del futbol, no? D'encertar-la o prendre la decisió acertada, la millor que et pot anar, no? Però jo penso que hem fet un partit que ha sigut complet, que al minut 51-52 se mos piquen per davant i el Camarles no li perd la cara al partit. Inclús han hagut moments que està als 70 o així, inclús han hagut moments al partit que trobo que ha sabut millor inclús nosaltres que el Tortosa, que han provocat que el Tortosa se fiqui els 11 jugadors al seu camp, ja et dic, a partir de l'1-0, inclús hasta el minut 70, hasta el 2-0, i després el 2-0, el 3-0, tan ràpids, mos maten, i després sí que el Tortosa se troba còmodo, i igual que s'ha acabat 3-0, haguéssim pogut fer un parell més o tres més, i bueno. Però bé, del Camarles bé, ha competit, a mi ja estic molt content del meu equip, i si és cert que després, pues, bueno, el Tortosa té molta qualitat dalt, té definició, i a nosaltres pues, això mos merma a l'hora de poder puntuar o ficar-te per davant i jugar una mica més tranquils i que no tindries ansietat de voler guanyar. I penso que això a l'equip li fa falta. Acabem en positiu. El treball va també positivament per al teu equip. I com s'encara la resta de temporada i després la fase decisiva per a la permanència? Sí, bueno, això és el que parlem. Nosaltres tenim un equip que l'objectiu, ja però no d'enguany, del club del Camarles, pues és intentar estar els màxims anys possibles en aquesta categoria, que per al club, per a la ciutat o per al poble és el que compensa. I l'objectiu a principi de temporada és el mateix que tenim ara, o el mateix que tindríem si avui haguéssim puntuat o guanyat aquí al camp del Tortosa i haguéssim estat a 4 punts del play-off. És el mateix, és salvar-nos, si pogués ser a la primera fase millor, i si no, doncs, em mos toca, que és a la segona fase, que d'inici ho tenim clar, que hem d'anar a jugar-nos la segona fase, la permanència. Gràcies, enhorabona i molta sort. Gràcies a vosaltres. Hem escoltat les declaracions dels entrenadors. Abans de continuar, és el moment Tucson. Fernando, fica't el cinturó, que és el moment Tucson de la Hyundai. Bon vehicle, però hem de vigilar la velocitat. Vigilar la velocitat, perquè si no podem... Podem tindre algun problema. Està clar, moment Tucson del programa. En Hyundai hemos puesto el diseño más innovador y la última tecnología, pero eres tú el que nos ha conducido al número uno. Hyundai Tucson, líder del año en ventas en su categoría. Hyundai, única marca con 5 tecnologías eléctricas. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. I ara amb el cinturó ficat anem a veure el reportatge del partit del Jesús i Maria, del que correspon al grup 6A, Jesús i Maria 2, Riudoms 0.
va marcar molt aviat. Són imatges cedides pel company, pel dut Juan Carlos Fibla, que ja comença a ser habitual a Jesús i Maria, perquè la temporada ha anat gravant diverses ocasions. Primer minut, i atenció, que ja s'avança el Jesús i Maria al marcador. Trau de porteria Marc, hi ha una pentinada i bon toc de qualitat, que significa l'1-0. Així Roger Solà avançava i feia l'1-0, després d'una bona assistència de Robert, que Robert en altres en este camp ens dona la vida. Sí. I bueno, feia semblar que disfrutaríem d'un partit antes podria veure futbol i bones ocasions. Veiem l'acció repetida, la pentinada de Robert, d'autèntic davant de centre, i quin toc de qualitat de Roger. Però tot es complicaria aviat. Un Jesús Maria que necessitava la victòria, perquè ja acumulava 5 jornades sense guanyar 2 punts de 15 i necessitava la victòria. S'havia avançat en el marcador, però com he dit abans, tot es complica aquí, amb l'expulsió d'Humbert. Per a mi crec que massa càstig. Massa càstig, perquè com se pot veure sí que l'àrbitre interpreta potser que és l'últim home, però és que no hi ha cap mala acció. Crec que no t'ha dit a la groga, al minut 14 com era, s'es pot solventar. Eh? Crec que l'àrbit va tirar d'article i va treure la roja, que també es pot treure. Vull dir que... Sí, sí, és una acció complicada. Però penso que al final pues, hem d'intentar salvaguardar els interessos del futbol en general. Perquè però sí que subjecta, però és el suficient per a impedir la incursió del jugador del Riudoms, que ja enfilava porteria. No? Ara, estàs fora de l'àrea, pues no ho sé, interpretació. El que està clar és que era un inconvenient important i el Jesús Maria, que va haver d'afrontar un altre partit, al minut 10 s'havia quedat amb un jugador menys. Sí, sí. I bueno, crec que a partir d'aquí l'equip va saber sofrir, va saber treballar i vam tindre les idees molt clares del que necessitàvem per atraure els 3 punts, que com tu has dit abans, els necessitàvem. I res més, així va ser. L'acció l'hem vist repetida, va demanar John penal per unes mans que a mi no em semblen en absolut. El Riudoms, que va tenir més iniciativa, però tampoc va arribar en excessiva claredat. A més, les seues arribades van estar ben contrarrestades per Marc, com acabem de veure. Sí, sí, sí. Marc va estar molt, molt solvent, molt segur, i nosaltres a través de l'expulsió ens vam dedicar a estar junts, compactes, a no perdre pilotes fàcils, i és el que vam fer durant tot el partit. Arribava al descans amb l'1-0, hi ha molt de desgast per part de l'equip roig i blanc. Protestes de Lluís a Marc Machí, l'àrbitre, que no va acabar d'agradar. Bueno, no és que no va acabar d'agradar, sinó és que la primera jugada polèmica que hi ha mostrau vermella i a partir de les altres no va ni tan sols amonestar a cap dels dos equips. Vull dir que va ser una tendència una mica així, com t'ho diria, molt desbiaixada. De totes formes, el Jesús i Maria, ben aplicat en defensa, va ser qui va tenir les ocasions més clares, fins al descans. Sí, sí. N'hem vist una? Sí, el Riudoms apretava, però nosaltres a la contra ens fem forts. Estabilitat, i és el que tenim, l'ADN que tenim. Jo no, que estabilitat, però podia aprofundir, i el porter del Riudoms que salva una intervenció de porter d'handbol. Així, aquesta és l'última oportunitat que vam tindre a la primera part, crec. S'arriba al descans amb l'1-0 i amb sensació de que s'havia de patir, però el més important, com tu ja has dit, és que Jesús i Maria va saber patir. Sí, sí, vam saber patir, vam competir. Crec que aquest any, a excepció del partit del Camp de la Canonja, hem competit tots els partits. I bé, sabíem que tota la segona part en un home menys se'ns faria llarg, però els jugadors van creure. Van creure, van treballar i no es pot demanar res més. Quan ho dones tot dins del cap no es pot demanar res més. Va ser baixa Ivan Vidal, que ha fitxat amb el conjunt Calero, amb l'ametlla de Marc. Veurem esta acció repetida perquè per mi és penal. Per mi, eh? El porter està fora de l'àrea petita i li pega cop de puny al cap de Robert. Per mi, Jesús, jo no sé com ho veus tu. El porter arriba tard i contacta amb el cap del davanter del Jesús Maria. El criteri arbitral és el que ha de decidir. Jo penso podria ser penal, però... Oh, si vés a fora l'àrea petita, no s'anticipa Robert amb el cap i el contacte és... No estava a escassos metres i per a mi el porter impacta al cap de Robert i s'es pot xiular penal. Però bueno, també és el que dic, no? Per a mi els penals ha de haver alguna cosa més.
Aquí hi ha unes mans, sí, que són clares. Que no se xiulen, per això venen les protestes posteriors. Estàvem comentant que va ser baixa Ivan Vidal, que ha fitxat amb l'Ametlla. Se reforçarà el Jesús i Maria? Sempre estem atents al mercat. Intentarem, sabem que tenim algunes mancances i intentarem reforçar, sempre i quan sigui adient als pressupostos i a les necessitats del club. I atenció, perquè s'arriba ja al final i aquí es produiria l'agressió i el penal i l'expulsió, que acabaria significant el penal, el 2-0 transformat per... El penal transformat per... Jordi Borràs. Jordi Borràs. Veiem l'acció repetida. Podríem debatre si Robert fa falta. Podríem debatre això, però aquí veiem com el jugador del Riu doncs solta la mà. Per tant, podríem tornar a repetir. Podríem debatre si Robert fa falta, però jo crec que s'estan subjectant tots dos. I el jugador David del Riu, doncs, que comet una imprudència. Sí, una imprudència, i per a mi és vermella i l'acció ben assenyalada. Penal que transforma Jordi. Era la sentència, perquè estàvem ja pràcticament en temps afegit. Victòria molt treballada, sofrida. Molt, molt treballada. Molt content, ja ho he dit abans, sobretot pels jugadors i pel míster també, que portàvem 5 partits que no aconseguíem la victòria. I res més, mos afiança a la quarta plaça. Estem a 4 punts del segon lloc, si no recordo malament. I res més, la setmana vinent, abans de Nadal, visitem el Camp del Vendrell. Ja esperem aconseguir un resultat que ens permeti passar els Nadals dins de les 4 primeres places. Has parlat de pressupostos. Tema delicat, el tema dels pressupostos. Bueno, el mercat, abans ho parlàvem, comentàvem fora de càmeres, que Terres de l'Ebre estem molt lluny de la zona de Tarragona, de Barcelona, i si vols portar algun jugador que sume la qualitat, pues, te demanen bastant. I avui en dia crec que el mercat està desorbitat, des del meu punt de vista. Passa que el jugador, per moure's, pues, vol cobrar el doble del que està cobrant on està jugant ara, i això és el que desproporciona el preu, entenc. Sí, entenc. Però ja et dic que el mercat és difícil. I més el cas nostre, que pugem un mes després d'acabar la finalització de la Lliga, i no ha estat fàcil la planificació esportiva del Jesús Maria. Per això crec que té molt mèrit el que està fent l'equip, i ho hem de valorar-ho. Està competint a una altra categoria, diríem ell sol, quan que és l'únic equip de les Terres de l'Ebre, s'està desplaçant cada 15 dies a Tarragona, que en la segona catalana de la temporada vinent serà una qüestió normal, però a hores d'ara... penso que és molt meritori el que està fent el Jesús Maria. I és difícil perquè vas a Tarragona, els arbitratges són difícils, els equips apreten, però jo crec que nosaltres el que tenim bo, o que hem tingut bo fins ara, és que ha sigut una mica d'efecte sorpresa, perquè ens tenien com a un club recent ascendit, i el que no saben és que trepitjar el camp de l'AUB pues, costa guanyar, i nosaltres a casa, si ens fem forts, és on hem de traure la majoria de punts i partits. Crec que a casa portem més d'un any sense perdre, i enguany no hem perdut cap partit. I aquí s'han demostrat de fer forts. Fora de casa sí que encaixem molt, sí que hauríem de millorar una mica l'aspecte defensiu, sobretot en bloc, però bueno, hem perdut només 4 partits, n'han guanyat 5, crec, i n'hem empatat 3, o així. Jo crec que de moment la temporada és bona. Cal valorar-la, sí. De les circumstàncies, eh? És difícil, no ens hem d'enganyar, és difícil. Crec que els jugadors a cert temps és este plus d'haver d'anar a competir a Tarragona, d'haver-ho fet assumint el repte que significa. Els jugadors el que tenen clar és que s'ho volen passar bé, i jo crec que aquí s'ho passem bé, i nosaltres som un club complidor en tots els aspectes, a nivell de competició, a nivell econòmic, i al final el jugador el que valora és això. Està un club que es compti amb ells, que es confia en ells i que es doni la cara i la veu per ells. La Canonja, tan bon equip té? Sí, sí, sí. Per a mi és... L'ha de tindre, sí, sí. La classificació. Per a mi és el millor equip dels dos grups. Sí, té un plantillón. I jo crec que quedarà primer sense despentinar-se. Però bueno, és un... Abans de la segona volta del playoff, ja potser tindrà una de les tres primeres places. Podria ser. Podria ser. La Lliga és molt, està competida, els equips s'apreten també a la zona de Tarragona, i ja et dic, però la Canonja és un equip que crec jo que hauria d'estar primera catalana. No t'ho diré. Escolta'm el que deia Lluís Fornés en acabar el partit d'ahir entre el Jesús i Maria i el Riudoms. Un partit que de començament se m'ha ficat molt de cara, marcant pront al minut 1.
però després al cap de 10 minuts ens han expulsat a un home i bueno, l'equip ha tret caràcter, no s'han ficat nerviosos en cap moment, inclús han tingut 3 o 4 ocasions molt clares a la primera part per a poder-nos marxar al descans en un marcador més ampli, però bueno, hem sortit a la segona, conscients que el Riudoms era un equip que necessitava els punts igual que nosaltres, i defensivament han fet un bon treball, els dos xiquets s'han sacrificat molt pel partit i pel resultat, i bueno, al final pos un penalti a favor, han pogut marcar el 2-0 i ens han donat la tranquil·litat per endur-nos els 3 punts. Pues bueno, l'equip ja feia setmanes de que estava treballant a nivell mental perquè feia partits de que estàvem jugant bé i per motius no ens acabava d'arribar el premi. I bueno, s'han portat molt bé tàcticament, han tingut molt de sacrifici, han sigut molt honrats en l'esforç i això ens ha donat la recompensa. Pròxim desplaçament anem a Camp del Vendrell, que a priori també és un rival de la nostra lliga, de les nostres característiques, i bueno, aquests 3 punts ens donen reforç per a poder anar al Vendrell i a veure si podem també puntuar a camp d'ells. Tornem pel que fa als reportatges al grup 6B. Anem a veure el resum del partit entre el Móra la Nova i l'Ebre Escola. Victòria visitant 0-2. Era una jornada, Jesús, penso jo que... un minut de silenci, ens va deixar el pare d'Ambrós, el míster del Móra Nova, des d'aquí, pues la més sincera condolència, una abraçada per Ambrós. Primera jugada del Móra Nova, la centrada, veiem l'acció repetida, Agustí que s'anticipa, i Avelló que aixeca les mans, però pot haver alguna cosa aquí, pot haver alguna cosa. Jo no sé si dic que és suficient, però alguna cosa podria haver. Una primera meitat en què també li va proposar el Móra Nova, però el domini va ser del conjunt de Balart, que va jugar més a camp contrari i va tenir les millors opcions. Esta una d'elles, un 30-min que trau fuertes. S'arribava al descans amb el 0-0 i una mala notícia, la lesió de Frede. A més, es pot comprovar, fixeu-vos, com Frede, quan acaba trepitjant, ara no, aquí la seva cama dreta, com se li queda? Se li queda clavada. I no sé exactament quin serà el diagnòstic, però... Fa mala pinta. Sí, no té bona pinta, no té bona pinta. Tal com si li queda el caure, el peu dret o la cama dreta apoyada. Va haver de deixar el terreny de joc Frede, un contratemps per al Móra Nova. El capi Edu, que va substituir a Frede. El que comentava Jesús, Móra Nova, Camarles, Catalònia, fins i tot tenen equips que esta jornada... Jo penso que tenien aquella oportunitat de mantenir-se enganxats, però ara ja després de perdre els seus objectius han de ser pensar ja en la segona fase i sumar el màxim nombre de punts. Bueno, sobre el paper està clar que si els 4 o 5 equips que han dalt no afluixen, no fallen, poques opcions tindran de lluitar per algun dels llocs de la fase d'ascens i la salvació assegurada. En aquest cas, bueno, pues, els resultats no els van acompanyar aquesta setmana i està clar que a partir d'ara la planificació ha de ser sumar els màxims punts possibles per arribar a la segona fase i no tindre desavantatges sobre els altres equips que competiran en cada grup. Una altra arribada de l'Ebre, bona combinació, bona acció molt per la dreta. Molt bon equip. I està creixent, i en aquest partit del dissabte... El vaig veure que va fer un pas de gegant de maduració. Per què? Pues perquè el partit s'arriba al descans amb el 0-0, una primera part que ja he dit abans, amb més domini del conjunt de Balart. Aquesta seria l'oportunitat més clara del Móra la Nova amb el tret d'Agustí. A la segona part, l'Ebre Escola s'avança al minut 3 arran d'un penal. Jo crec que és un penal evitable, però és un penal molt clar de l'Aleix. El va transformar Povero. Amb el 0-1, el Móra la Nova va ficar tota l'artilleria. Tres defenses, va obrir el camp, jugadors per banda, creant superioritats. Anem primer al penal, que és en esta jugada. La pilota que anirà per dintre de l'àrea. I aquí l'Aleix subjecta massa descaradament. Jo crec que era evitable perquè hi havia rivals per detrás, no estava el jugador... Hi havia un company que venia en ajuda per evitar la rematada si és que s'hagués arribat a la... a la pilota, no? L'acció repetida. D'aquesta manera ho evita totalment. I a més en una claretat tan... És escandalosa. Que és que l'àrbit se veu
hasta dir-li perdona'm, però és que he de xular el penal. A veure, Povero rebia, però estava, no estava ni perfilat. El que comentava és que amb el 0-1, el Móra-la-Nova fica tota l'artilleria, obre el camp, crea amplitud, moltes entrades laterals, es produeixen 4-5 situacions per davant de la porteria visitant, i l'Ebre Escola va saber sacrificar-se, va fer un màster de maduració per contrarrestar tota l'empenta, l'arsenal del Móra-la-Nova, que va buscar, com era lògic, l'empat, i l'Ebre Escola va saber defensar-se molt d'ordre i a més va generar la contra amb espai, perquè és que el Móra-la-Nova jugava només amb tres defenses, va saber generar ocasions per sentenciar abans del gol de Povero, que aprofitava una indecisió del Móra-la-Nova per fer el 0-2, ja molt ben entrada la segona meitat. És un pas endavant ferm per a un equip, el de l'Ebre Escola, que té un partit menys, Jesús. Sí, bueno, és la confirmació de l'equip revelació aquesta temporada. Encara no sabem com acabarà les posicions capdavanteres, però està clar que la seva temporada és per a treure's el barret, no? Està, a més, oferint un joc molt, molt contrastable de qualitat i, per tant, està delitant els seus aficionats i a tots els que en ocasions esporàdicament poden veure les seves actuacions. A mi em sembla un equip molt competitiu, molt compenetrat, ja base de dos o tres temporades anteriors, i que les incorporacions encara han donat més nivell, no? Per tant, a tindre en compte una Brescola que s'ho ha guanyat al terreny de joc a base de treball, sacrifici i suposo que de superació, que cada setmana intenten donar el màxim. He vist abans una acció que Agustí va protestar com a possible penal. Jo crec que tots els jugadors s'enganxen, però aquí se torna a reclamar penal. Però esta segona mà és la més dubtosa. La primera, jo crec que... Està la mà totalment pegada al cos. Sí, esta sí, esta... però aquí... Aquí... L'altre... Aquí... També ve d'un rebot, és difícil. És difícil perquè ve d'un rebot i estem en situació defensiva, però, clar, és una mà que desvia la pilota molt clarament, eh? Però és una mà que no se n'aprofita ningú del seu equip, per tant, dona l'opció a l'equip que és el de casa, en aquest cas, clar, per a continuar la... Jo veig molt càstig pitar penal d'això, però se pot pitar. Són jugades que es donen pràcticament en tots els partits i que no els acaben sancionant. I a més, els arbitratges que estem veient al Mundial són molt més permissius. Molt de gosa de les seves, eh? Sí. Van a fer 4-5 pilotes que es van passejar per davant de la porteria de Pino. Jo espero que la federació en prengui nota i que cada partit s'allarguen 8-10 minuts, que són els que es perden, o més, i que els descomptes compaginen una mica les pèrdues de temps que hi ha. Va saber sofrir l'Ebre Escola, perquè va assetjar-lo. El Móra-la-Nova va ser constant... Faltes, corners, accions per les dues bandes, pilotes centrades, molt de joc dintre de l'àrea visitant. Opcions, doncs ja hem vist les situacions que es van arribar a crear. No va produir-se l'empat i sí, en canvi, en una acció doncs, en què Nil no va estar del tot afortunat en la cessió al seu porter, aquí ho veurem. Amb el cap, la pilota ja baixa molt tova per a poder donar-li força i d'aquesta manera es queda curta. I allí està Povero, jugador que amb estos dos gols em sembla que em porta 7. Sí, és un home molt perillós, té força, té remat, competeix bé, sap buscar espais. Genera molt, sí. Sí, i a més els defensors els fan... És un incòrdia, és un incòrdia i a més té gol, és un molt bon jugador, ja ho vam dir la temporada passada quan estava al Camarles. Este gol és el que no s'ha de fer en futbol, quan no tens la seguretat de fer la passada al porter. Això ho veurem després al camp de l'Aldeana, que també va passar. També va passar, sí. O sigui, aquestes jugades no s'haurien de generar perquè està clar, i sempre ho diuen els entrenadors, que al porter li hem de donar la pilota fora dels tres pals, pel que pugui passar. I si pot ser a la banda, millor que... Això, segons el que expliques, segons els entrenadors d'avui en dia, és el futbol d'abans. Ara el porter és un home més, jugant als peus. És que... Aquí tenim el perill... La que penalitza molt aquestes categories, les sessions dels porters... Ell s'impulsa per a donar-lo cap al seu porter, la pilota ja baixa. Salta des temps i la toca malament. Se pot observar com que el futbol és molt de vegades injust. És injust perquè crec que el Móra-la-Nova va fer... Va fer els seus mèrits per empatar la taula. Però bé, futbol. Però bé, l'Ebre Escola ja he dit que va saber sofrir
i va sumar una victòria important. En la propera jornada rebrà el Catalunya, té el partit pendent a l'Ampolla, i després ja l'any nou ve el derbi, si no m'equivoco, Jesús. Sí, el dia 8 de gener, crec. Primer partit de l'any. Que és el, sí. Bueno, pues un partit més. Evidentment, la Tortosa jugarà en camp propi en aquesta ocasió i ha de buscar, pues, mantindre els tres punts, sumar-los i seguir en les possibilitats d'estar en aquestes quatre places altes de la classificació. Escolta'm el que deia l'Ambrós, el míster del Móra la Nova, i també Josep Balar, el míster de l'Ebre Escola, en acabar el partit de dissabte. En primera part, en la primera part, on volíem minimitzar els riscos, volíem minimitzar una miqueta les situacions de risc en sortida, volíem intentar reduir els espais a l'Ebre Escola a partir d'un bloc un pelet més mig-baix de lo que normalment fem, per a poder tindre més espai a l'esquena i a veure si podíem aprofitar-ho a les transicions. Ha sigut una primera part on al final recordar una o dues accions per equip, no gaire més, sí que evidentment l'Ebre Escola tenia una miqueta més la pilota, però crec que era un tindre més estèril, que era el que estàvem proposant nosaltres per intentar sortir a les transicions. I recordo sí que una bona acció de Buera que falla i nosaltres tenim una en Agustí i poca cosa més. El partit estava plantejat així, s'estava donant així, però bueno, la segona part hem intentat continuar una miqueta més a la mateixa dinàmica fins que es donés una situació en què poguéssim canviar l'estructura. Crec que a partir de canviar l'estructura hem sigut millors que ells a la segona part, hem generat suficients ocasions com per a poder marcar gols. Són situacions d'arribada on no ha hagut el remat clar, segurament, però crec que hem generat el suficient. Crec que el futbol no ha sigut avui just amb nosaltres, un penal que, bueno, pot ser que sigui penal, no, des de la meva posició no ho veig, i un error infantil amb un pas al porter que al final regalem un gol. Massa facilitat, segurament, amb errors massa greus com per a poder competir. Crec que en la resta havíem competit bé, havíem sabut estar sense pilota i no patir, o patir molt poc, i quan hem tingut de fer un pas endavant l'havíem fet, i crec que l'estàvem fent, i havíem generat bastant perill, però al final no hem aconseguit el gol, que és la diferència, i bueno, s'emporten els tres punts a l'Ebre Escola. Bé, a més, un partit jo crec que clau per a poder tenir opcions d'enganxar-te de la part alta. Ara ja el que es tracta és de sumar el màxim nombre de punts, no? Sí, totalment. Al final teníem l'oportunitat d'enganxar-nos perquè restes de 3 a un rival semidirecte, en aquest cas, perquè està dintre dels 4. Però bueno, no ens hem d'oblidar de sumar punts, de no decaure amb el fet d'haver perdut i desanimar-nos. Al contrari, hem de continuar sumant, i al final se donarà el que s'hagi de donar. Com ho has vist? Bueno, jo crec que hem fet una primera part molt completa. A nivell d'ofensiu hem estat molt sencers, hem tingut molt de domini de la pilota i molta possessió contra un dels rivals, contra un dels equips de la Lliga que millor té d'estil de joc té en aquest sentit i millor tracte de pilota té. Crec que hem estat molt bé, hem tingut molt de control en moltes facetes i molts de minuts del joc. Hem tingut arribades a zona 3 i inclús alguna ocasió molt ben entrenada. Crec que si no ha sigut la millor primera part de la temporada, poc li falta. I surto molt satisfet de l'equip de primera part que fa. Llàstima de no tenir el premi del gol, tot i tenir un tret al poste, recordo, una acció de Roger també molt clara, una altra de Buera, una altra de Min, hem tingut molt bones arribades. La segona part se't fica de cara a una acció puntual, que és un penal, veig que a mi m'agafa molt la lluny, veig que el rival no el protesta i no és bastant clar pel que veig, però bé, ens fica el marcador de cara. A partir d'aquí el Móra canvia una mica el sistema, introduix uns canvis que a nosaltres ens generen un cert descontrol, abusem més del joc directe. Sabien que ens podien arribar jugant dos puntes, ha sigut en l'entrada del Marcel que ha provocat això, i l'entrada d'Edgar ens fixava molt bé la línia nostra defensiva. Crec que hem estat molt sencers, hem sabut patir, sí que han tingut accions on ells per poc no han rematat, però una rematada clara de gol no en recordo cap, potser puc fallar, però crec que no en recordo cap. A partir d'aquí l'equip ha sabut, com estic dient, ha sabut patir, hem tingut una acció de pilleria de Povedo que fa el 0-2 i fica el marcador molt a favor nostre. Abans hem tingut el 0-2 ja també en acció d'ell, que no contra la tira fora, molt clara. Jo crec que l'equip avui ha demostrat caràcter, ha demostrat saber patir, ha demostrat saber competir, ha demostrat saber ser superior al rival, i crec que l'equip avui té una nota, si no d'excel·lent, poc li falta, i surto molt orgullós d'ells. I un pas menys? Un pas menys, crec que són tres punts molt, molt, molt importants. És un camp molt difícil de guanyar, ells si guanyaven s'enganxaven a la pomada, que es diu, d'estar més a prop de la part de la fase d'ascens, i nosaltres ens quedem despenjats un pelet, però tot i això encara estem allí. Guanyar aquí, tenint un partit pendent al camp de l'Ampolla, que també serà vital, com totes les setmanes, però bueno, més que res perquè és un rival directe per la posició que estem a la taula, jo crec que és un cop damunt la taula que nosaltres volem estar-hi i lluitarem per estar-hi.
Les declaracions dels entrenadors. Un altre resum, carrusel de resums. Espero que esteu disfrutant tant com nosaltres ho estem fent aquí, analitzant la jornada del cap de setmana. Resum del partit entre el Remolins Vitemi i l'Ulldecona. 1-1 va ser el resultat. Els dos equips tenien urgències. L'Ulldecona, que ha estat capdavanter i continua sent-ho, però acumulava dos derrotes consecutives. El Remolins Vitemi, per la seva part, necessitava sumar el primer triomf perquè es quedava d'anar pues, aconseguint punts per de cara ja a la segona fase. Va començar molt bé l'Ulldecona, una primera ocasió com hem vist de Callarissa, centrada de Guillem, que va estar molt actiu per banda dreta. Els primers 20 minuts jo diria que semblava que l'Ulldecona encarrilaria el partit i que se'l podria emportar, perquè va avançar-se el marcador arran d'una falta, la rematada de Dani Quesada, tenia el domini total del partit i de la pilota. El Remolins Vitemi, això sí, cal dir que estava molt tancat, un 5-4-1 va plantejar Subi per tal d'arropar la defensa i no pues, oferir tantes facilitats com en el partit del Tortosa, no? Al final li va acabar sortint bé. Esta falta, atenció, perquè se xiula, se llança la falta i Dani pues, a boca de canó. Jo és que al principi pensava que havia hagut una possible falta sobre Reolid, que no es protesta i que per tant pues, no deu existir, però clar, és una rematada molt prop de la porteria, no? Sí. Massa sí, prop, no? Massa prop. Aquí el porter hauria fet, hauria pogut fer. Jo crec que sí, li va faltar un penalti de contundència. Dins l'àrea petita, el porter no li entra. Però és difícil, és difícil. A veure, és molt difícil perquè la pilota va molt ben tocada. I en acabat que estan tots els jugadors dins de l'àrea i per a un porter no és gens fàcil. No, és gens fàcil, no, no. Sí. I la pilota va molt ben tocada, sí, que anava molt directa, però podria haver-li faltat alguna cosa més de contundència? Doncs és possible. En qualsevol cas, gran porter del Remolins Vitemi. Per a mi dels millors de la categoria. Sí, sí, sense cap dubte. I jo no estic dient en absolut que hagi fallat en aquesta acció, però potser li va faltar imposar-se. Ha reaccionat tard i no... I no ha pogut, no ha pogut no evitar la rematada. No també cal donar-li mèrit a la centrada i, per tant, també a la rematada de Quesada. Van passar els minuts i el Remolins Vitemi va començar a trepitjar camp contrari, a recuperar pilotes pues ja en un bloc més intermig, va començar a fer arribades i va començar a crear algunes ocasions. Acabaria aconseguint l'empat l'equip vitemero arran d'una falta que va traure Anton i que va pentinar Juanjo Rovira. Del minut 25 al 40-45 de la primera meitat, el Remolins Vitemi va estar millor, va estar més posat, se van portar els duels, les pilotes dividides, i l'Ulldecona va anar sortint del partit, baix el meu punt de vista. En símptomes de que estava desconcertat ja l'equip faldut pues en el darrer tram de la primera meitat. I atenció perquè aquí es produïa una jugada curiosa. La rep Celu, que es veu forçat, orienta i la tira fora, però Celu la tira fora perquè diu, Celu tira també sí, sí, de veterano aquí. Diu que la pilota no està en condicions. I ara aquí quan li passen, pues en lloc de portar-li a l'àrbitre, la tira fora. Targeta groga, però eren uns moments en què el Villagona estava fora de situació. En qualsevol cas, a partir d'aquest llançament de banda, es produiria la falta que acabaria significant l'empat a 1 amb el gol de Rovira. Veiem la falta que la trau Anton i Rovira que la pentina i la desvia per aconseguir l'1-1 que premiava l'esforç del Remolins Vitemi i la seva millora en el joc durant el primer temps. Veurem l'acció repetida de Juanjo Rovira, que aconseguia d'esta forma l'empat i aquí s'abraçava amb Anton. I fica una pilota molt ben sí, posada, molt ben tocada sí, sí, i Juanjo la desvia, també molt bona la seva incorporació a l'atac. Llavors jo crec que ja Celu està totalment venut perquè... Només ha de posar el cap. Oh, sí, sí, l'ha de desviar, no? S'arriba al descans amb l'1-1 i amb expectatives de que l'Ulldecona havia de reaccionar i així ho va fer-ho. Va ser molt dominador l'Ulldecona en la segona part. Va generar dues ocasions, sobretot, molt, molt clares. En una d'elles, Dani Quesada va reclamar penal, que no va ser xiulat. Va generar aquestes ocasions l'Ulldecona per haver pogut
encarrilar el partit o decantar-lo al seu costat, però el Ramon Svitem es va defensar amb molt coratge, amb ímpetu, amb molt bona actitud, i també cal dir que avançada la represa tindria les seues oportunitats. Una d'elles amb un tret de Mili des d'uns 25 metres que va anar, la pilota va anar al travesser, i l'altra, la més clara, amb una acció d'Anton, una falta que va penjar el jugador tarragoní i que Juanjo Rovira va tornar a pentinar, i Celu va fer la parada de la tarda evitant el que hagués estat el 2-1. O sigui que va tindre opcions l'Ullecona a la segona part per poder marcar l'1-2, el Ramon Svitem, que es defensa bé i que acaba tenint la seva oportunitat per fins i tot guanyar la confrontació. Un punt de nou l'Ullecona, Jesús, parlàvem, recordo fa unes setmanes, de que era un equip, i ho continua sent, fem candidat a, no només a entrar entre els quatre primers, sinó a ser el campió de la primera fase. I com han canviat les coses en tres setmanes, que només ha sumat un punt. Aquesta és una de les ocasions que jo esmentava de l'Ullecona, molt clara, i n'acabaria tenint una altra en botes de Callarissa. La seva rematada va ser evitada per Reolit. De totes formes, continua sent un ferm candidat, per descomptat que sí, depèn, té autodependència, sí, total, no? Sí, sí. Però la dinàmica ara és esta. L'Ullecona és un equip amb molts arguments, molt competitiu, molt homogeni, el bloc defensiu contundent, expeditiu, el mig del camp molt treballador, i davant té dos o tres homes que són resolutius. O sigui, té tots els ingredients per a ser un equip molt competitiu, com ho ha demostrat en tota la primera volta. El que passa és que tots els equips atreveixen algun moment de la temporada baixos d'encert, i potser és el moment en què l'Ullecona ha trobat aquesta pedra que li ha frenat la seva marxa pràcticament autoritària des de la primera jornada. Queden molts de punts i l'Ullecona té el potencial suficient per estar dins dels quatre que lluitaran per la fase d'ascens. Hem vist la jugada anterior, l'ocasió de Callarissa, amb una doble rematada, no hi ha penal, no. Després no es produeix cap contacte. També hem vist repetida l'ocasió que jo esmentava, primera que té el Ramon Svitem en la segona part amb un tret de Mili, la pilota va anar al travesser. I esta és la jugada que Dani Quesada, fixeu-vos, perquè Dani Quesada protesta penal. Jo crec que hi ha una topada en les cames dels dos jugadors per anar a guanyar la posició. Un forcejeo, què es diu? Bueno, és el que diuen en castellà. Se pot pitar, però ha d'haver alguna cosa més dins l'àrea per a pitar penal, crec jo, Jo penso que a vegades pitem alguns penals molt simulats. I esta va l'última per als de Vítem. La penja Anton. Veiem l'acció repetida. I atenció a Rovira, novament incorporat a l'atac. Com la pentina i com Celu ha de fer la reacció de felina de Celu. De Celu, perdó. Sí, sí. Gran parada, Jesús. Sí, sí, sí. L'àrbitre va picar la pilota en terra i és molt difícil saber la trajectòria final, no? I a darrers minuts, l'àrbitre va dir, em sembla, 4 minuts afegit, però van haver dues lesions o dues assistències a jugadors locals i va descomptar després 3 minuts més. Aquí s'acabava la confrontació, amb empat a un gol. Si agafa porta esta pilota... Sí, però estàvem parlant ja de que passaven 8 minuts pràcticament aquí. Bueno, és el que abans deia jo, que és que els àrbits han d'aplicar els descomptes dels minuts que es van perdent sense jugar. I al Mundial mos estan donant una lliçó. Primeres parts de 7 i 8 minuts de descompte. I inclús va veure el primer partit que jo vaig veure, 12 minuts a la segona part. Quasi, que es van ser 13 o 14, quasi un quart. Que la gent de les ràdios deia que pareixia que s'havia jugat la primera part de la pròrroga, no? O sigui que s'han d'aplicar aquests descomptes perquè en circumstàncies se van perdent. Sí, hi ha moltes rampes ara. Bueno, però tu t'has fixat que... Hauria d'haver una normativa que ja ho inventarem. L'equip que va perdent, perdó, l'equip que va perdent no en té cap. No en té cap. Sempre són els jugadors que van de l'equip que va guanyant. O si vas empatant al camp... Us ha faltat d'entreno. També, no, són altres també coses. També pot ser això, no? La manera de ràpid és per esgotament físic, no? També, però en aquest cas, pues, també si et pega una bona rampa no tornes a jugar. Així, Però aquestes simulacions són els descomptes que s'han d'aplicar. Escoltem el que deien els tècnics, Gerard Capera de l'Ullecona i Subi del Ramon Svitem.
hem començat el partit molt bé. Ells la setmana passada van sortir molt a pressionar a dalt i potser per això avui ens esperàvem ben replegats en una defensa de 5. I bueno, hem començat prou bé, hem rodat bé la pilota, ens hem avançat al marcador i a partir d'aquí no hem sabut gestionar massa el partit. Sabíem que no havíem de fer faltes al nostre camp, hem creat massa faltes i en una d'aquestes Anton ha sacat una bona falta i ens han empatat el partit i ens ha complicat. Ho hem seguit intentant, la pilota aquests partits no vol entrar. A la primera part del campionat aquestes pilotes entraven i ara costa entrar. Han fallat alguns gols clars. Tot i així, també hem tingut el risc de perdre el partit en un xut i en una pilota parada també d'una falta d'Anton. I bueno, s'ha de seguir, que això és molt llarg. Ara estem en un moment que els gols no ens entren. Creem ocasions i per això no estic tan preocupat, perquè creiem, l'equip intenta seguir, intenta jugar. El que passa que a base que no anem guanyant el partit, ens comencem a precipitar, ens fiquem un pèl nerviosos. Hem de tindre més tranquil·litat, que és molt difícil guanyar els partits i ja es veuen els resultats cada setmana, que hi ha resultats estranys i un pot guanyar a qualsevol camp. I no res, a seguir, pròxim partit, una final contra l'Aldea, intentar sumar punts i poder entrar entre els quatre primers. Per tant, no hi ha preocupació, és un punt de nou, parlaríem de confiança màxima? Sí, jo crec que sí, estem entrenant bé, estem fent les coses igual que la primera part del campionat, el que passa que en aquests dos partits la pilota no ha volgut entrar. Avui mateix en 1-0 crec que hem tingut dues o tres ocasions que si fem el 2-0 el partit el teníem quasi resolt. La setmana passada també vam tindre moltes ocasions i ja et dic, i fruit que nosaltres no marquem, ens fiquem massa accelerats, alguna pèrdua innecessària i llavors costa més de remuntar els partits. És qüestió que la pilota entre i una vegada entre estirem allí. Són un punt de nou, però seguim estant allí, no hem quedat ni despenjats ni res i això vol dir que estem fent una gran temporada i hem de seguir. Sí, més o menys hem canviat el sistema, hem passat a defensa en 5, en 4 al mig del camp i en 1 davant, intentar fer-nos una miqueta més forts i més compactes. S'ha canviat una miqueta l'actitud de l'últim partit, crec que també la setmana de descans ens ha anat bé. I bueno, arrel d'una falta ens han fet l'1-0, però després crec que ens hem refet bastant i com has dit tu, crec que del minut 20 fins al 35-40 hem tingut nosaltres més pilota i han pogut empatar. I penso que una segona part en què els ho he dit que ells potser els ocorreria més una miqueta a la pressa per voler guanyar, intentar sortir les contres. Sí que han tingut una jugada molt clara de Callarissa que Aleix fa una molt bona parada i després crec que nosaltres hem tingut una en una altra sacada de falta. I bueno, s'ha pogut decantar per un lloc o per l'altre. Al final crec que el resultat és just i bueno, a nosaltres ens reforça una miqueta, sumem un puntet que sabem que hem d'anar sumant de 3 en 3 si volem per la fase d'ascens intentar estar allí, però és un puntet que reforça tot l'equip, anímicament encarem la setmana d'una altra manera i ens quedarà un partit a Camarles que bueno, anirem a intentar fer bo este punt i sumar i acabar almenys el que és la primera, o el Nadal, acabar-ho bé. Un altre reportatge, Catalunya 0, la Sénia 4, segona victòria de la Sénia davant d'un Catalunya molt minvat el dissabte per les baixes. Però amb això no se li ha de treure cap mèrit a la Sénia, Jesús, que va saber afrontar el partit com li corresponia i amb un Carlos Gilabert estel·lar, amb 3 gols, sobretot el primer espectacular, la Sénia que va anar per feina i que va mereixer la victòria. Des del primer minut van sortir a l'atac, van sortir
ficar l'equip de casa cap enrere. Alguna ocasió va tindre el Catalunya, però pràcticament es va anar diluint, mentre que la Senya cada vegada es va fer més fort, en més arribada, va provar-ho de diverses ocasions. Aquí el primer travesser va anyaure 3 al llarg del partit, a part dels 4 gols, i ocasions que va traure, en aquest cas, la ràpida sortida de Lucero, que substituïa els dos porters absents per coses personals, per qüestions personals, i l'altre per enfermetat. Sí, per grip. Esto era que era baixa i va jugar Lucero del filial, també ho va fer Ruben, juvenil, també ho va fer de titular, per aquestes absències que esmentades del Catalunya fins a 7, pues que tenia este dissabte, però torno a insistir que no trau això cap mèrit a l'Ullecona, que va anar per feina i que va mereixer el triomf, imposant-se amb molta claredat. Ja ho veníem dient, que la Senia havia de guanyar algun partit, perquè no estava fent tan malament les coses. El que passa que les errades, pues l'estaven penalitzant moltíssim, les errades defensives, quan veiem ja el 0-1. Clar, penseu que és una acció, un golaço, de Carlos Gilabert, el primer del hat-trick. A l'escaire, Però penseu una cosa, és una acció de joc interior, rep també entre centrals pràcticament Carlos, se pot girar, o sigui, veiem també que el Catalunya serà perquè estava afectat per les baixes, però que no estava ficat en el partit. Massa tou defensivament, és de jugar. No és un debugui. Tothom mira la pilota. Ara, la col·loca a l'esquadra. Sí, és sensacional. Jo crec que son pare no va fer cap així de... Home, i tant, que em va fer així. De moltíssims que em va fer, però a mi vull dir que el mèrit del xaval, del noi... I tant. És un golaç. És un golaç. Hi ha passivitat defensiva. Això ja ho ha entès Carlos, això. Sí, segurament. Home... Molt de mèrit empalar esta pilota al puesto que la d'envia. Aproximacions, com has dit, de Jesús, del Catalunya, esta de Vallerri. Sense gaire consistència ni remat. Bueno, és que Pau, el míster del Catalunya, acceptava, comentava, recordava les baixes, però també reconeixia que l'equip no havia estat a l'altura i que es podia perdre, però que es va perdre d'una manera dolorosa. Des de l'inici la Senya, ja et dic, va estar, almenys jo el vaig veure, molt ofensiu, sempre buscant pilotes bé a banda o a l'eix de l'atac, i tenint arribada, molts de remats, ja et dic, a part dels 4 gols, 3 travessers, que suposo que els veurem al llarg del resum, i que per tant evidencia que ofensivament la Senya en aquest partit va tindre molt de potencial. Arriba el descans amb el 0-1, a l'inici de la represa va sentenciar el conjunt senyenc, qui és el segon travesser dels 3 que comenta Jesús, i després arribarien aquí, on es produïa el 0-2, indecisió defensiva i de la contra, centrada sensacional, i al segon pal allà està Carlos per definir el 0-2. Ja es pot comprovar, no?, amb les cares dels jugadors de Catalunya, que no era la tarda. Està clar que el Catalunya, ja encaixant este segon gol, ja veia poques possibilitats de sumar cap punt en aquest partit. Les situacions de l'equip eren les que eren, i tot i que els jugadors se van esforçar, van lluitar, van intentar ficar al màxim, no va ser suficient. Una altra molt bona centrada, molt bon servei, que era culminat amb un altre gol que significava, aquí veiem, el 0-3. El 0-3 també en excessives facilitats defensives. Jo crec que el Catalunya en aquest partit no va estar contundent ni ràpid de reacció en aquestes passades, perquè ja es veia que buscava a l'esquena de la defensa la trajectòria de la pilota, Ivan Gasparín, i que l'entrada des del darrere era per a posicionar una jugada de gol en passe retardat, o sigui, retrasat enrere. I la defensa, jo crec que aquí també va estar massa tova. Sí, va estar molt tova. I la Senia, que va estar molt bé. El dissabte, sumant la segona victòria, abans de rebre el cap de setmana vinent, concretament dissabte, abans de rebre el Tortosa. Ens queda un gol de Traca i Mocadors. Este és un altre poste, Jesús, el tercer que va fer la Senia. El tercer, sí. I ens falta un gol de Traca i Mocadors també. Aquí arribaria la falta.
Entonces, en l'acció posterior arribaria una falta que es produïa esta sortida de Lucero amb el peu per davant. Surt en decisió i s'emporta la pilota. No. No hi ha més. I com deia, es queda per veure un últim gol fantàstic. Marca de la casa dels Gasparín. Cal dir que Ivan va jugar més retrasat i penso que això a la Senia li va anar bé. Pot perdre consistència al centre del camp, però també apuntala més l'eix defensiu. Esta és la falta. I ja va Gasparín a demanar la pilota. Ell estava convençut de que la volia. També la tanca s'acaba movent, però jo penso que és mèrit total de Gasparín. És fantàstic. Molt ben executat. Sí. A més, veu que precís, toca amb suficient força per a aixecar-la per dalt la tanca i per a que no acabi sortint per dalt del travesser. Que veu que té galons aquí dintre del vestuari i la confiança com per a poder executar aquest llançament, que per a mi és magistral. Molt bon jugador, Gasparín, també. Brutal el quart gol. Hem destacat els de Carlos i l'Albert, sobretot el primer, però este de Gasparín, a més, és marca de la casa del seu pare, i em vaig veure fer uns quants així. Algun jugant en un partit en contra meua, llançaments a l'escaire, pues com el que va fer Ivan el dissabte, partit sentenciat ja, aquí es va reclamar penal. Bueno, jo crec que... fora l'àrea. Sí, podria ser, si realment... I fora l'àrea és... Xiula la falta, podria estar al límit. En tot cas, partit que estava del tot sentenciat, aquí hi hauria un lliure indirecte. Aleix, tot i que l'àrbitre tenia el braç aixecat, Aleix la tira directa. No... Si la toca el porter... Sí, bueno, si la toca el porter... El porter també té una papereta complicada. Perquè si... Sí, sí. Intentes intervindre igual sense voler la toques i acabes fent vàlid el gol que en principi no hagués hagut de pujar. Si entra directe no és gol. Escoltem el que deien els entrenadors en acabar el partit. Oxigen per a la Sénia amb la victòria. El Catalunya que va veure frenada la seva trajectòria ascendent i que d'esta forma, si tenia alguna possibilitat d'enganxar-se a les primeres quatre places, ara ja queden estes un pèl distanciades. Escoltem el que deia Adrián González, el míster de la Sénia, i també Pau Alegria, el míster de Catalunya, que com sempre no tenen pèrdua les seves declaracions. Sabíem que seria un partit molt competit, per a nosaltres era un partit importantíssim per començar a sumar punts, i sabíem que era un camp complicat, sí que l'equip rival tenia moltes baixes, però estan més acostumats a aquest camp i a jugar aquí, i bueno, sabíem que el partit estava molt en les segones jugades, en fer-nos forts en defensa i després aprofitar bé les ocasions i arribar més a l'àrea. Al final, la primera part, ens hem anat 1-0, un partit competit. Ells també han tingut un parell d'ocasions que és el que esperaven, que el partit sigués complicat perquè en seguida xafes àrea aquí. I bueno, hem fet un parell de correccions, no volíem que el partit se trenqués. Hem ajustat una miqueta la línia del mig del centre i al final hem estat molt eficaços a dalt. Carlos ha fet els tres gols i després hi van de falta i mos hem anat creixent en el marcador. Al final, nosaltres, jo trobo que no estem treballant tan malament i que no estem fent tan malament els partits com per aportar només tres punts. I jo estic convençut, ja ho vaig dir després del partit de l'Aldea, que al final el més important és sortir d'aquesta dinàmica de negativa, començar a sumar punts de cara ja a la segona volta i sobretot anar agafant unes sensacions com a equip que siguin positives i que mos donen este puntet més de competitivitat. Ara mateix hem de disfrutar avui el partit i bueno, ja toca pensar a partir de demà en la setmana que ve contra el Tortosa, que mos hem de fer forts a casa. Jo crec que la setmana començava malament amb moltes baixes, ha acabat malament en la baixa del porter avui a última hora per la grip o per la malaltia que pugui ser, perquè ara n'hi ha tantes, i quan la setmana començava malament, acabava malament. Vull dir, jo crec que partit per a vida nostra, però s'ha de fer autocrítica. Indiferentment de totes les baixes que tinguéssim, quan se juga un partit i surten 11 jugadors, siguen
els jugadors que siguin del primer equip, juntament amb els que han pogut vindre a jugar del juvenil del filial, s'ha donat la cara, i no s'ha donat la cara. O sigui, al fill del cap, quan se tenen baixes, els que habitualment no tenen tantes ocasions de jugar, s'han de guanyar el posto, i no ho han fet. Vull dir, ja us ho he dit ben clar, jo crec que s'ha fet autocrítica, començant per l'entrenador i per tots els jugadors. És que repetir-ho, si no es corre no es pot guanyar un partit, i avui no s'ha corregut. El Catalunya crec que ha fet una primera part prou correcta, tenint arribades per inclús empatar, i ells han fet un autèntic golaç. I la segona part és una segona part per oblidar, de, hem sortit a passar la tarda, una tarda de vent i de fred, i si així no es pot jugar un partit ni es pot guanyar. Sí, era, seguia dient durant tota la setmana, que era, jo crec que era una setmana d'un punt d'infecció, perquè portàvem sumat 7 de 9, era important sumar 8, perquè si aconseguíem sumar 3 punts ens enganxem a la part alta de la classificació, que hi ha moltes jornades, però bueno, jo crec que la Sènia ens ha donat un ball d'humilitat, ens ha ficat al nostre puesto, perquè repetir això, si no es treballa i no es corre, no es pot jugar a futbol ni es poden guanyar els partits. I només felicitar els juvenils, sobretot a Rubén, que el que no pot ser és que un juvenil corri més que jugadors del primer equip. Felicitar Rubén pel treball que ha fet, extraordinari, i toca continuar. Vull dir que això, han passat pitjors moments durant la temporada, és un batxa, la setmana que ve tinc un nou partit, toca treballar a partir del dimarts altra vegada, i res, jugar al camp de l'Everscola, intentar sumar els 3 punts abans de marxar a Nadal per marxar amb la moral ben alta. Pau, clar i català. És el que ha de ser el futbol. Treball, córrer, actitud. Si no hi ha aquestes coses, el futbol és que no es concebeix. Jo crec que no vull dir gran cosa, no? Però jo per a mi un entrenador que diu aquestes declaracions després d'un partit, per a mi tota la credibilitat del món. Primer s'autoculpa ell i després els jugadors, està clar que hi ha accidents amb els partits i tots som persones i ens podem equivocar, però no, l'actitud i les ganes i les forces no es pot negociar. Chapo per Pau. Sí, sí, bueno, ja coneixem a Pau, que sempre es diu les coses com ell les veu, però coincidim plenament pràcticament en tot el que ell diu i, per tant, les seves apreciacions ja ho hem anat comentant anteriorment també aquí, que l'equip va saber massa tou i que la Sènia des del primer minut es va veure que tenia molta més intensitat per guanyar els 3 punts i això al llarg dels 90 s'acaba confirmant. L'últim reportatge, partit ahir, transmès per Canal Terres de l'Ebre entre el líder, l'Aldeana i l'Ampolla. Victòria 6-0 dels aldeans. És l'últim reportatge d'esta marató de resums de confrontacions dels nostres equips de la segona catalana. Es va fer un minut de silenci en record de Mercedes Salvador, gran seguidora del conjunt aldeà. Jesús, parlem de baixes i podríem fer un debat sobre aquest tema de les baixes, perquè tots els equips estan carregats de baixes i això crec que ho hauríem d'analitzar. Abans, però, esta jugada en la que Lluís fica el colze voluntàriament, sí que ho fan de forma dissimulada, però està dins l'àrea i té intencions de desviar la pilota, no hi ha massa dubte, no? És una jugada que quan potser se veu a càmera lenta s'aprecia més que possiblement la intencionalitat del jugador i el que s'hagués pogut senyalitzar a l'interior de l'àrea. Esta primera acció per comentar, el que deia de les baixes, que tots els equips ja tenen, però atenció, les de l'Aldeana ahir, a més de les de llarga durada que arrastra de fa dies, pues, es va afegir Francis, es va afegir Javi Tena, es va afegir Gerard Badia sancionat, l'Ampolla, també cal dir, que tenia les seues baixes. El partit, Jesús, prou igualat en els primers minuts, marcat pel respecte, sí que és cert que es veia ja, a mesura que avançava la confrontació, es veia ja a l'Aldeana amb una marxeta més, però pensar que la primera part acabaria 5-0, jo no ho hagués afirmat en aquell moment. No, jo crec que no se ho esperava ningú dels que va presenciar el partit, i per tant, dels que en aquest cas jo vaig presenciar-lo, ningú podia esperar que en 8 minuts caiguessin 4 gols, després ja els anirem veient, però l'actitud de l'Ampolla des del primer minut va tindre falta d'intensitat en la disputa de les pilotes, era l'Aldeana el que trobava espais, entrades, arribades, en molta claretat. Aquí s'han portat tots els rebots del jugador, tots els rebots. I atenció al que fa a l'Eix, perquè se les han endut els jugadors que han anat a buscar els rebots. I atenció al control orientat que fa a l'Eix, que li permet impulsar-se en carrera i pegar una canonada, que ho veiem,
ell sap que pot haver este rebot, fa este control orientat sí. que permet aprofitar la seva inèrcia per fer l'1-0. Com després arribava aquesta indecisió, jo crec que això marca un punt d'inflexió en el partit, no? És el que comentava, ara ho veurem. Sí, Ramon. Abans en el partit del Mora, també sí. aquella sessió que acaba en gol. És similar. Aquesta sí. sortida de pilota que acabarà, bueno, pues, impensablement. Però és que Sosa rep i no està perfilat. I a més té una pressió pràcticament immediata d'Eric, que és l'artífex, no?, de la recuperació. Llavors Aleix fa el 2-0. Que va fer mal a l'ampolla, que no obstant tindria dues opcions, sobretot una clara, per a fer el 2-1, d'una possibilitat de 2-1, es va passar el 3-0 i allí es va acabar l'ampolla. Sí, sí. Però, torno a repetir, jo veig que Sosa no estava perfilat per a rebre i damunt té un rival molt a prop. És la falta d'identitat que vam veure des del primer moment, almenys va apreciant, coneixent els jugadors de l'ampolla, que en altres partits han demostrat moltíssima més profunditat i intensitat que no en aquest... De moment aquí encara en 2-0, però el descans en 5-0, bueno, un resultat impensable. Sí, la veritat és que no podíem imaginar al minut 20 del partit que ens diguessin que la primera part acabaria 5-0, però ja hem vist de dues situacions de l'ampolla. D'esta segona es crea una contra i allí va Eric amb tot, Ramon probablement està tou. Jo crec que aquí fora de joc en la jugada inicial, en el moment de la passada. No sé si ho analitzarem. Potser que sí, que està un pèl més avançat. Està més avançat que l'últim defensor. Això és el que vaig veure sobre el terreny de joc. A veure, en el moment de la passada... No, jo crec que no. Mirant-ho ara... Jo crec que tampoc. Jo crec que està arrencant habilitat. En tot cas, Ramon, que se surtou... també cal dir que Eric és un jugador molt ràpid i que pues, la seva velocitat li porta a situacions com esta. Una altra errada de l'ampolla, que ja aquí estava desubicada del tot, i Cano, que fa una molt bona centrada, era l'opció que tenia, bombar la pilota i d'esta manera aconseguir connectar amb Xavi Anell, que va fer el quart gol de l'Aldeana. Passar al segon pal i el que arriba sempre té l'avantatge i comoditat per a fer la rematada. Una pèrdua aquí també que no s'hagués tingut de produir en condicions normals. Bueno, uns anaven amb moltíssima intensitat, els altres pues, pràcticament no la tenien. De corcoll a contrapeu. El gol de Xavi, que era el 4-0, a la mitja hora, poc més de la mitja hora de la primera meitat, els aficionats de l'Aldeana que estaven disfrutant moltíssim i motiu tenien amb el partit del seu equip, demostrant que és un líder ferm i aquí es produiria el 5-0. Un líder ferm, un líder unit, un líder solidari, un grup, perquè amb totes les baixes que arrastra, algunes d'elles de jugadors de capital importància en aquesta categoria, aquí es veu la pinya, no, Dorres? Jo el que veig és que aquí no, a l'Aldeana no veig cap individualitat gran, però sí que veig un col·lectiu, un bloc. I al final, els que guanyen lligues o campionats és el bloc, no són les individualitats. I per mi, xapó, el de Granada, xapó. La gran temporada, l'any passat ja la va fer. I en guany, jo crec que no té tant de nivell individual com l'altre any, però a nivell de bloc està tant o més compacte. Jo a Gerard Badia li vaig dir que no veia que tingués puesto en aquest equip. No, Badia que estava sancionat ahir. Estava sancionat. I que per cert ens va ajudar en els comentaris de la transmissió la primera falta, part. No et fa falta entrar en aquest equip, que va tot solet. Bueno, és el que comenta Torres, quan un equip, i ell això sap de què parla, perquè jo sempre Maria ha passat i passa, quan un equip s'unix, pues, és solidari, pot aconseguir bons resultats i se superen les adversitats, no? Perquè l'Aldeana en tenia. Sí. No sé si he nombrat a Francis, que per un accident tampoc va poder jugar. Nacho i tantos. Páez, bé, és que són nombroses les absències. Són els jugadors que en principi han de tirar sí, sí, del carro. Té certa acció, eh? Per mi el camp em va semblar penal clar. No. Després ara veient-ho, quan ahir feia el defensa, resum... El defensa té el peu en terra i és el que busca el contacte del jugador. És Pau que busca el contacte. Van ser intents de l'ampolla per maquillar el resultat. No va poder aconseguir marcar cap gol i l'Aldeana
que va gestionar bé l'avantatge considerable que tenia al seu favor i que encara l'ampliaria amb un golàs, l'assistència de Pau i la finalització del juvenil Jesús Enamorado, que aconseguia el 6-0 i fermesa per al líder, l'ampolla que haurà de passar pàgina i que haurà de pensar ja en propers compromisos, el pròxim contra el Remolins Vítem dissabte, i tenint en compte que hi ha un partit pendent contra l'Ebre Escola. S'avancen molts partits este cap de setmana, evident, darrer de competició, s'avancen molts partits el dissabte per, entenc jo, en alguns casos pels sopars de Nadal que es fan el dissabte a la nit, sí. I en altres pues, per no coincidir amb la final del Mundial, que és diumenge a les 4 de la tarda, Jesús, quan... Sí, sí, diumenge vinent a les 4 de la final del Mundial. Bé, una cosa per una altra, no sé... Tu has dit que seria Croàcia-Marroc? No, això ho has dit tu, però... No he seguit este Mundial, no puc parlar jo de... Jo crec que el Mundial ha de guanyar Messi. És el que m'agradaria. Leo Messi l'hauria de guanyar, sol. Ell se mereix un Mundial i es mereix tot i més. Pues sí. Encara que hi hagi algú aquí que se mereixeria no jugar este partit de semifinal perquè va mereixer l'expulsió i li va perdonar Mateu Laos, encara que després el va criticar. A tots els que m'agrada el futbol saben que Messi no es pot retirar sense un Mundial. I bueno, les imatges quedaran gravades, però jo... Moltíssims jugadors de nivell no han aconseguit un Mundial, han sigut moltíssims. Què estàs dient? Que Jesús no vol que guanyi Messi? Jo crec que Jesús no vol que guanyi Messi perquè els colors del seu equip no són... Jo he dit que Argentina ha guanyat Mundials i França ha guanyat Mundials. Aquí poden tindre l'oportunitat de guanyar i convertir-se en campions del món Croàcia o Marroc, que mai han jugat una final. Per tant, m'agradaria que passés això. Bé, a mi la veritat és que guanyi qui pugui. Que guanyi qui faci més mèrits. Pues, és que algú... No he pogut seguir el Mundial, no he pogut seguir entre els caps de setmana que estic de la càmera amunt i avall. Normal. Però els caps de setmana, però els demés dies. Sí, els demés dies, de setmana... quan no és el més Ebre, és la tele, i quan no, doncs... Pues, no ho has dit? Últim partit que es jugava a la Unió, al camp de la Unió, en esta gespa? No, en esta gespa. Ja comencen d'immediat les obres. Dimecres començaran... Les obres per instal·lar la nova gespa artificial. Sí. En parlàvem d'això amb els tècnics. Primer escoltem a Mario. Diguéssim. No. Escoltem i... Escoltem a Mario, el míster de l'Ampolla, i també a Ferran Simó, amb qui parlàvem d'aquesta circumstància de la nova gespa artificial que aviat s'implantarà a les instal·lacions esportives de la Unió de l'Aldea. Poca història ha tingut el partit, que a partir del 2-0 ja no ha existit pràcticament. Sí, bueno, crec que ells han estat molt bé. Molt, molt bé. Nosaltres possiblement hem fet el pitjor partit la pitjor primera part del que portem de temporada. No hem sortit gens bé, ens han sorprès a nivell de sistema, ens han guanyat totes les pilotes dividides, ens han guanyat els duels individuals, i quan no estàs bé et marquen el primer gol d'un rebuig fora l'àrea, una segona jugada que no estem atents. I a partir d'aquí el partit ja se'ns posa en contra. No hem sigut capaços de reaccionar, no hem sigut capaços de posar-nos dintre el partit, no hem sigut capaços de més que sigui igualar-los a nivell d'intensitat, i evidentment que ens han superat per tot arreu. Ferran, segurament parlarem de la millor primera part de la temporada, i no sé si no digui de les últimes temporades, tot i les adversitats, una Aldeana molt gran avui. Sí, la veritat és que és bueno, un partit que realment tenia moltes ganes, perquè allà vam fer també una gran primera part i no mos van entrar, i avui pues, bueno, teníem ganes de llevar-nos aquesta espina, i la veritat és que ha sortit molt bé. Hem plantejat un partit diferent, amb un sistema diferent, per a contrarrestar el sistema d'ells, i la veritat és que hem estat encertats, hem estat intensos, hem estat pressionant dalt... Hem estat acertats a finalització, que al final cap és molt important, i molt contents, perquè l'equip davant de les dificultats s'està generant, s'està trobant solucions, i seguim allà dalt, esperant que recuperem ja pront jugadors que ens donaran doncs, per a ser més competitius i per afrontar els últims 6 partits de Lliga les màximes garanties. S'ha gestionat bé la segona part, amb l'avantatge important que tenia l'Aldeana, s'ha hagut de fer-se en pilota, i damunt ha tingut algunes opcions més ampliant l'avantatge. Sí, era sobretot molt important no deixar-nos entrar al partit. Sí que és veritat que l'avantatge era gran, però aquests partits a vegades, si no entres a la segona part com toca, pues, s'embruten, ells es poden ficar al partit, i al final s'acaba fent un partit llarg i no ens interessava. Havíem fet una molt bona primera part i gestionar-la bé era molt important.
un pas més endavant. Bueno, com sempre dic, un pas més, perquè avui juguem contra un rival que guanyant-lo pues el dissabte és més lluny. Només pensem en deixar el cinquè classificat el més lluny possible. La classificació està cara, perquè els cinc primers estan traient punts, i avui tenim la possibilitat pues, de treure-li tres punts a l'ampolla, que ens donarà una mica més de tranquil·litat. Per últim, darrer partit en esta gespa? Sí, darrer partit en esta gespa, la veritat és que contents, l'esforç de l'Ajuntament per canviar el camp, que crec que també ens beneficiarà, la veritat és que este ja està... ja ha fet el seu ús i bueno, esperem disfrutar-lo tot el que poguéssim. Abans de les joies de la jornada pel que fa a la segona catalana, m'agradaria parlar-ne d'una circumstància que jo crec que és de rècord, és històrica. El Jesús i Maria enguany té tres equips en competició amateur. Així és. Bueno, sí, és un rècord. És un rècord, sí, és a Terres de l'Ebre. Si ho pregunteu a la federació, jo crec que no hi haurà cap cas, és un cas inèdit. Jo crec que ho parlàvem l'altre dia amb David i crec que és a Terres de l'Ebre és històric. Però bueno, es va donar la circumstància aquesta, David Torres està molt ficat en el tema dels filials, hi havia molta demanda a l'inici de la competició, vam valorar uns jugadors, la junta directiva, i la veritat és que entre tots s'han arribat a un acord i fins a dia d'avui s'han competit tots els partits. No hi ha hagut cap partit que s'hagi hagut d'aplaçar. Estem intentant veure si podem incorporar algun xaval més, perquè les plantilles pues, hi ha baixes, com parlàvem abans, i lesions i això. Però a dia d'avui, molt bé. Molt bé. La tercera catalana, un Jesús i Maria B, a quarta, un Jesús i Maria C, i a segona... A quarta hi haurà derbi, no?, este cap de setmana? Crec que és el pròxim este, sí. Si no recordo malament, sí. I ja veré un derbi com els de sempre, els d'ara sempre molen, sempre motiven. Si hi ha respecte i educació i això, sempre motiven. Molt bé, doncs molt bona feina, perquè no ha de ser fàcil mantenir-ho. No, quan tens una junta directiva que treballa com s'està treballant i tens gent capacitada per a fer el que s'està fent, doncs la veritat és que un club com nosaltres, el Josep Maria, que és un club humil dins una població de 12.000 habitants, que hi ha dos clubs de futbol, no és fàcil. S'ha de treballar molt i s'han de passar moltes hores i des d'aquí pues, els directius del club, pues, des de la part que em toca a mi, pues, felicitar-los perquè el que s'està fent avui en dia a Jesús i Maria és gran. És important. Molt bé, així ho hem volgut destacar. Jesús i Maria juga al grup 6A, però des de minut 91 fem un seguiment i, sí, sí. I tinc el Juan Carlos allí, que sé que el cuideu molt. Eh? Sí, sí, sí. Hem agafat com a quasi mitja amistat i tot, vull dir que... Sí, està molt content del tracte. I nosaltres també estem contents que vingui a la premsa, perquè vos vulgués o no a la zona de Tarragona... Hi havia un expresident, que és molt graciós, que em va dir que no som de les Terres de l'Ebre, el Jesús i Maria, que no vam sortir un partit, les seves imatges, el reportatge, i vaig dir, home... No podem anar a Tarragona a fer el partit de Jesús i Maria, però a casa intentarem vindre tots els que poguéssim. Sembla que no hem fallat un. Sí, un només. La veritat és que nosaltres estem contents en premsa i... Bueno, i fem tot el possible. Anem a veure les joies de la jornada. Joieria Ferrer, referents a les Terres de l'Ebre. Especialistes en aliances, rellotgeria suïssa, joieria per a comunions, bodes... Som artesans i disposem de taller propi per crear peces. Ens trobaràs al carrer Sant Blai de Tortosa i just davant Ferrer Plata. I també a www.joieriaferrer.com. L'Aleix, ja l'hem vist, ja l'hem comentat. Gran gol, com s'orienta, com es perfila i quina canonada! Gran gol d'Aleix, que va assumir responsabilitats en l'aspecte ofensiu. Cal destacar este jugador, Xavi, en ell, els anys que porta, la seva trajectòria, la qualitat tècnica, també humana. Buah. Com aconsegueix ficar la pilota lluny de l'abast de Ramon. Era, en aquell moment, el cinquè gol de l'Aldeana, que aquí aconseguiria el sisè. Molt bona acció del juvenil, de Jesús Enamorado. Este golàs... d'autèntic crac, com ho és Carlos Gilabert Júnior. Golàs a l'escaire, canonada. També gran gol, el del jugador Gasparín. Ivan Gasparín, de la Sénia. Aquesta jugada, hem comentat, per mi l'assistència és magnífica i després el control los orientat, el recurs que té de davanter centre. I tant. A la vieja usanza, així amb la punta. I este, pues, sensacional, sobre Pau Miralles.
Hem ficat el gol de Povero per la seva insistència, pel seu treball, per... I la definició que no és fàcil. I la definició que està tranquil, pam, de primeres. Gran jugador, gran temporada, i hem volgut remarcar un dels dos gols que va fer, l'altre va ser de penal. 7 en porta. Si el fan un entrenador, li pregunta al porter per on la vols. Són de les pilotes que t'agrada recrear-te i dir, però la vols? Per ficar la veritat, sí, bueno, va tindre facilitats, però que cal destacar. Vivències d'entrenors de fa dècades. Ha donat molt, penso que a l'Ebre Escola li ha donat un plus, este jugador. Sí. I et dic que manté el mateix bloc pràcticament de les dues o tres últimes temporades i les incorporacions estan donant resultats fantàstics. Jesús Fernando, gràcies. Volia acabar dient de la Junta del Josep Maria un detall. Pensava que era algú de Messi. No, de Messi, volia vosaltres. El mèrit que tenen les senyores que us acompanyen en la faena, perquè jo vaig estar en aquell camp i allí a la cantina teniu un treball que no es veu, però que és valorable. Aquí està l'èxit. L'acompanyament que teniu també de les vostres senyores per ajudar-vos en la vostra feina. Són claus. A les organitzacions, sí. I cada dia ens donem més compte que el poder femení és necessari per a... no per a qualsevol club de futbol, sinó en general, i s'hauria de normalitzar. Per organitzar-ho, està clar, això és un bon apunt. Aquí queda. I en aquest cas ho podem generalitzar-ho a totes, però especialment en aquesta entitat, perquè és la que jo vaig tenir l'oportunitat. Vas viure-ho recentment. Gràcies. I això que et van dir que no anaves a Josep Maria, t'ho van dir al Camp del Camarles, si te'n recordes. Estaves allí prop, eh? Exacte. Hauries de fer com una mena de... Un xiringuito? Sí, un reservat per a l'infiltrat, perquè té molta informació. I és que jo estava al costat d'ell i també em vaig quedar... Estava al costat. Me vaig quedar, on me col·loco. Poc li falta, però fica cullerada. Era un expresident. Jo li feia, apreta-la. Sí, un expresident, l'amic Juanjo. Sí, l'amic Juanjo. No s'encalla ni una. No s'encalla ni una. Ell sempre diu el mateix. És que... Malament o bé, però que se'n parli. Si perd la seva manera de ser, no serà ell. És un fenomen. Estava al Camp del Camarles. Partit Camarles, Tortosa, sí, que ell va vindre... A veure, havia guanyat, me sembla que al Riudoms. Havia guanyat el dissabte el Jesús i Maria i en diumenge es vam trobar al Camp de Camarles. Jesús, moltíssimes gràcies per totes les col·laboracions, no només avui, sinó sempre. Estàs... en predisposició de col·laborar. Mentre tingui la disponibilitat, saps que pots comptar. I no voldria marxar d'aquí sense ja despedir de tota l'audiència i desitjar a tots els clubs de les Terres de l'Ebre i a tots els aficionats, socis i a tota la gent de l'esport un molt bon Nadal, que és el que s'apropa. Doncs bé, Jesús, moltes gràcies i també que ho passis bé. De res, home. Torres, fins una propera. Gràcies per la invitació. Hem parlat d'ell, Jesús i Maria, òbviament. El grup 6B ocupa molt més espai, no? Esperem mantenir la categoria i que l'any que ve es pugui parlar més extensivament perquè poguéssim estar tots al mateix grup i poguéssim competir més a nivell territorial. Fins aquí el programa d'avui, amb una entrevista a Albert Company, Beto, exmíster de la Rapitenca, una entrevista que ha estat un pèl més llarga i ha fet també a la vegada més llarga la primera part del programa. Per això acabem avui més tard de lo habitual. Demà, nova cita a les 11. Nova cita amb la tercera, la quarta, els resultats de futbol femení, veterans, tot això aquí a Canal Terres de l'Ebre a minut 91. I a partir de demà els reportatges dels partits, el programa, tot això ho podreu veure ja a Esports T. Demà, concretament dimarts, a les 11 del matí, es podrà veure el Móra la Nova Ebre Escola de forma íntegra i per a tarda a les 6 el derbi entre el Remolins Vítem i l'Ulldecona. Gràcies per l'atenció, fins demà. Yeah.